Bon dia. Avui comencem la quarta sessió del seminari d'aquest any. Avui sabeu, com heu vist, doncs va en relació a la prevenció i riscos de la contractació pública, amb la qual la primera part, després de l'actualització, doncs tractarem els models de compliance de la contractació pública a càrrec de la doctora en Dret i secretària d'Administració Local, Concepción Campos Acuña. Recording in progress. I després farem l'apartat de riscos de la contractació des de dos punts de vista. Un, en relació a la contractació i el Tribunal de Comptes, a càrrec també de l'advocat especialista Rafael Entrena Fabra, i després els delictes relacionats amb la contractació a càrrec de l'advocat penalista Juan Carlos Fallas Zelaya, que segurament igual el teniu vist perquè últimament doncs, està sortint molt en relació al tema de crims de TV3 i en relació als crims de la Guàrdia Urbana. Però bé, ja... Doncs sense més demora, perquè ens queden pocs minuts abans de que comenci la d'això, doncs compartiré la... A veure, un moment, que em sembla... No sabeu... Vaig a compartir. Bueno, ara no veig si es veu la pantalla. Hola. Algú em pot confirmar si està compartida la pantalla? Hola, Concepción. Bienvenida. Es que... Hola, Hola, perdón. ¿qué tal? Estoy intentando compartir la pantalla, pero no sé. ¿Se ha visto? ¿Se ha compartido, Concepción? ¿Alguna cosa? No. Yo no. ¿No? Vale, de acuerdo. Pues voy a hacerlo sin compartir pantalla. Bueno, pues antes de empezar, farem l'actualització jurídica en matèria contractual que tenim. Després us facilitarà la documentació, perquè ja la té l'escola, però es veu que no us ho heu fet arribar. Com a normativa europea, doncs tenim una directiva 2023-970 del Parlament Europeu sobre l'aplicació del principi d'igualtat de retribució entre homes i dones per un mateix treball o un treball igual a través de mesures de transparència retributiva i de mecanismes pel seu compliment. Amb el que fa referència a la contractació, l'article 24 preveu que s'han de prendre mesures en relació a que en els nostres contractes, o vol dir en els nostres plecs, doncs que es compleixi aquestes obligacions d'igualtat de retribució entre home i dona. De legislació estatal tenim el Real Decret 342-2023 de 9 de maig, pel qual s'aproven les normes d'organització i funcionament de l'Oficina Independent de Regulació i Supervisió de la Contractació. A nivell de Catalunya també tenim el Decret 118-2023, pel qual es dona una nova composició al règim jurídic de la Junta Consultiva de Contractació. Després, la Generalitat també va dictar la Llei 9-2023 de 19 de maig de mesures extraordinàries i urgents per afrontar la situació de sequera excepcional a Catalunya, amb la qual, en l'article 2, es preveu algunes especialitats en relació al procés de contractació. En concret, doncs, es preveu emprar la tramitació d'emergència, els efectes de què disposa l'article 120 en els expedients de contractes d'obres, subministraments i serveis que es tramiten en aplicació del Real Decret 1-2023 de sequera. Cal dir que aquesta norma també va estar recorreguda davant el Tribunal Constitucional i que està en aquest procés previ de conciliació entre Estat i Generalitat.
En relació a la Comunitat Valenciana, destacar un decret, una resolució del 9 de maig de 2023 de la Subdirecció General de Relacions Laborals, pel qual fa una cosa que va una mica, diguéssim, en contra dels dictaments que moltes vegades hem explicat aquí en el propi seminari, no? En la clàusula 7, diu clàusula sobre la indexació de preus en la contractació amb les administracions públiques. Aquest article, doncs, regula, diu, és voluntat de les parts que les administracions públiques, a fi de que els adjudicataris dels contractes públics puguin fer front als increments retributius legals o convencionals que poguessin pactar-se per subjectes legitimitats durant l'execució de l'obra o la prestació del servei, hauran d'establir una clàusula que prevegui la modificació del preu del contracte d'acord amb el que estableix l'article 204 de la Llei de Contractes. És a dir, que el que diu aquest Reial Decret és que s'han d'incorporar doncs com a clàusules als nostres contractes per preveure doncs, futurs modificacions dels convenis sectorials nacionals autonòmiques com a causa de modificació del preu del contracte. Com dic, això va en contra, i podem llegir en diferents resolucions de les juntes consultives de contractació, de l'Estat, etc. En relació a l'apartat del que són dictàmens de les juntes consultives de contractació, tenim un dictamen a informe del 2023 que interpreta l'article 242.4 II de la Llei de Contractes del 2017, amb el qual en referència a la inclusió de preus nous fixats contradictòriament. I ens torna a reafirmar doncs, aquest dictamen que s'han de donar dos requisits. Un, que el preu global del contracte per a aquestes unitats d'obres no excedeixi del 3% i que, a més, doncs, no es modifiqui el preu primitiu del contracte. Un altre informe de la Junta Consultiva en relació a la revisió de preus, del 3222, expedient 3222, l'informe és del 2023, amb el qual es planteja la possible revisió de preus d'acord amb el Reial Decret Llei 3-2022 en durades inferiors a 12 mesos. I la Junta considera que es pot fer sempre que sigui entre 4 i 24 mesos, sí que és possible, menys de 4 mesos no. I anem a la Junta Consultiva de Contractació de Catalunya, que hi ha l'informe 13-2023 de la Comissió Permanent sobre la transmissió de participacions d'una empresa contratista. Aquí es va crear una empresa, ets processo per un contracte. Un cop creada, es planteja que es vol vendre totes les accions a un tercer. Aquest no és cap dels supòsits específics que recull la Llei de Contractes en relació a la transmissió o cessió d'un contracte, però la Junta Consultiva considera que sí i que, a més, s'ha de demanar autorització en aquests supòsits. Després hi ha un informe, el 14-2023, de la Comissió Permanent sobre l'òrgan competent per l'aprovació de l'expedient i adjudicació de les concessions sobre béns de domini públic de les entitats locals de Catalunya, que aquest informe de la Junta Consultiva considera que no s'ha d'aplicar les normes previstes amb la Llei de Contractes d'Administracions Públiques, sinó les normes previstes en el text refós de la Llei Municipal i de Règim Local de Catalunya, que tindrien prioritat per ser molt més específiques. Després tenim, podem destacar també de la Comissió Consultiva de Contractació Pública d'Andalusia, pues una revisió excepcional de preus si resulta aplicable també als contractes en execució. I aquest dictamen de la Junta Consultiva d'Andalusia pues, diu que sí, que es pot aplicable sempre que no s'hagi fet l'acte de formalització de recepció i el certificat final, doncs també es pot aplicar el Reial Decret Especial doncs, de Revisió de Preus Extraordinària. La Junta Consultiva de Madrid hi ha un dictamen també en relació a la revisió excepcional de preus dels contractes d'obres si han d'incloure les despeses generals i el benefici industrial. Aquí, la Junta Consultiva de Madrid el que diu és que clar, la revisió de preus s'aplica sobre el que és els preus unitaris, sobre tot el que és el pressupost, sobre aquest pressupost sobre aquestes partides s'hi aplica la revisió de preus i sobre aquestes partides doncs, s'hi aplica doncs, el benefici industrial i despeses generals. No s'aplica la revisió sobre el percentatge del 13, el 17 o del 6% de benefici industrial i despeses generals, però sí que s'aplica perquè doncs, això és el que es multiplica amb el que és doncs, el pressupost del contracte. No? Després,
Aquí, de la Junta Consultiva de València, hi ha també una sol·licitud de revisió de preus d'un contracte amb el qual els salaris són superiors a allò previst en la taula salarial. És a dir, que els preus que es van posar, teòricament, en el que és la licitació, eren inferiors al que havia previst la taula salarial. Aquí es considera que es planteja que si l'Ajuntament està obligat a la revisió de preus d'un contracte per abonar els salaris superiors als establerts, i que, en tot cas, diu que es tracta d'un error en la confecció de les nòmines que no és imputable a l'administració i que, per tant, no ha de procedir a la revisió. També, ja entrant en el que és els tribunals especials de contractació, doncs tenim el Tribunal Central a una resolució 622/2023, que és el plec fa una valoració econòmica inferior a la requerida pels 6 llocs de treball que han de ser objecte de subrogació. El recurrent al·lega que no pot fer front a l'execució del contracte amb dita càrrega i el tribunal doncs, considera que sí, perquè quan l'administració doncs, fixem el valor té la potestat d'una mica de configurar com vol el contracte. D'òrgans consultius, destacar tant el Tribunal de Comptes, que ha fet un informe en relació a la fiscalització sobre les mesures adoptades en l'àmbit autonòmic per a la implantació del Pla de Recuperació, Transformació i Resiliència, i la Sindicatura de Comptes de Catalunya, que també ha fet un informe relatiu a les mesures adaptades pel mateix al Pla de Recuperació i Resiliència. La Comissió Nacional de Mercats de la Competència va fer una comunicació, la 1/2023, amb la qual doncs, dona criteris sobre la determinació de la prohibició de contractar per falsejament de la competència per la Comissió Nacional de Mercats de la Competència. Ja sabeu que amb l'última modificació de la llei de contractes es donen unes competències de la Comissió Nacional de Mercats en relació a les prohibicions de contractar i aquí doncs, és una mica com la seva circular de com s'ha d'interpretar aquestes prohibicions. La Comissió Jurídica Assessora de Catalunya hi ha uns dictàmens, el 139 i el 140 de 2023, que fan referència a aquests contractes doncs, que hi ha un contracte vigent, aquest contracte s'acaba la seva vigència, hi ha un ordre verbal i aquest contracte doncs, segueix. En aquest cas és l'Agència Catalana de l'Aigua i llavors es planteja una reclamació d'indemnització per part del contractista, que és objecte llavors de proposta i d'informe per part de la Comissió Jurídica Assessora. Aquí arriba a la conclusió la Comissió Jurídica Assessora que l'ordre de continuïtat pogués ser irregular, el contracte, encara que l'ordre de continuïtat pogués ser irregular, el contracte es presumeix vàlid de manera que se'n deriven unes obligacions recíproques entre les parts contractants. Per tant, això vol dir que doncs, la Comissió Jurídica Assessora conclou que considera justificades les quantitats reclamades pel contratista i s'adhereix a les propostes de l'Agència de la Catalana de l'Aigua que no declaren que no només cal reconèixer al contratista el cost efectiu del servei prestat, sinó que, a més, se li ha de fer el benefici industrial i les despeses generals. Aquí el que plantejava l'Agència Catalana de l'Aigua era no pagar el benefici industrial i despeses generals, o sigui, és a dir, no hi havia contracte, per tant, el procediment per retribuir el contractista és en base a una possible indemnització i aquí doncs, es plantejava per part de la Generalitat no incloure ni el benefici industrial ni les despeses generals. I la Comissió Jurídica Assessora considera que sí, que s'ha d'incloure el benefici industrial i despeses generals. Aquest és un tema que podem trobar en sentències i dictàmens que uns diuen que sí, altres que no, i és un tema bastant controvertit. Després, per qui vulgui, hi ha una circular conjunta del 16 de maig de 2023 de l'Advocacia General de l'Estat i la Intervenció General de l'Administració de l'Estat sobre criteris per al càlcul del còmput del requisit de l'activitat exigit a l'article 32 de la Llei de Contractes. A la Direcció General de Tributs també se li fa una consulta en relació a l'increment de preus del contracte de concessió de serveis. L'import s'ha d'abonar per l'Ajuntament si està subjecte a IVA i, per tant, Hisenda diu, com sempre, que aquest s'ha de ser subjecte a IVA. Anem a l'apartat de jurisprudència. Tenim alguna sentència del Tribunal Suprem. Aquí la sentència 1814/2023. En relació a l'exempció d'IVA en certs supòsits per a les societats mercantils, que tenen la consideració d'entitats de dret públic, mitjan propi i servei tècnic d'administració. Es tracta d'entitats que no són administracions públiques i que aquí considera el Tribunal Suprem que sí que estan exempts de l'IVA en relació a l'activitat que fan, no en relació, diguéssim, a la seva forma jurídica. No?
I, per tant, considera que doncs, quan afecta a entitats públiques i privades públiques, sempre que portin a terme aquestes tipus d'activitats, que en aquest cas eren activitats doncs, culturals i de foment de la cultura, doncs que sí que també està exempt de l'IVA. Després tenim una sentència que no és aplicable únicament a l'àmbit de contractació, però que és la manca del peu de recurs a notificacions efectuades en una altra administració no permet a aquesta última desatendre els terminis d'interposició dels recursos que correspongui. És una administració, crec que és l'administració central, que fa una notificació a un ajuntament. La notificació no contempla els tipus de recursos que han de ser objecte d'aquell acord, i l'administració local diu, bueno, com que no em diu quins són els recursos aplicables, com és una notificació defectuosa, jo no em dono per notificat i no interposo el recurs. Quan després vol interposar un recurs, el Tribunal Suprem li diu que, home, que és aquest tema de que si no és, hi ha un defecte de notificació no crea efectes i, per tant, no s'inicia el termini d'interposició d'un recurs, sí que es pot ser aplicable a una persona normal, però quan es tracta d'una administració que té serveis jurídics adequats, doncs que això no serveix i inadmet el recurs. Després, hi ha una sentència de l'Audiència Nacional de la Sala Contenciosa Administrativa. La sentència és la 2043 de 2023, de 6 d'abril de 2023, que és una sentència una mica curiosa perquè doncs, bueno, és un contracte que es demana doncs, l'import de la indemnització substitutòria per no haver executat el contracte. I aquí, doncs, la indemnització, que normalment sol ser quan una sentència doncs, recull que es tenia que adjudicar un contractista i no un altre, i el contracte ja està executat, doncs amb aquest contractista que tenia que haver sigut l'adjudicatari, doncs normalment se l'indemnitza en el 6% del preu del contracte. Aquesta sentència, no sabem com, però diu el següent, no? Habida cuenta el tiempo transcurrido y ante la eventualidad de que el contrato ya haya sido ejecutado, se fija en favor de la recurrente el derecho al cobro de una indemnización de 198.435 euros valor de su posición económica. I tenint en compte, o sigui, l'indemnitza amb el valor de la proposta que va fer el contratista, no en el 6% del preu de licitació, que eren 225.000. O sigui, que és un cas una mica paradigmàtic i esperem que no sigui una línia jurisprudencial que segueixi, no? Després tenim una sentència del Tribunal Superior de Justícia, sentència 1921 de 2023, de 24 de maig, amb el qual estima el recurs interposat per l'Associació Estatal d'Entitats de Serveis d'Atenció a Domicili contra una resolució del Tribunal Català de Contractes, la 391-2020, pel qual s'anul·la l'encàrrec de l'Ajuntament del Prat de Llobregat, en aquest cas, que aquest, aquí hi ha un... l'anul·la perquè considera que no reuneixen els requisits d'encàrrec propi, etc. Perquè aquí l'Ajuntament forma part d'un consorci, que aquest consorci crea una societat anònima, que a la vegada aquesta societat anònima crea una fundació que executa l'encàrrec, i la sentència considera que la falta d'unitat del consorci a incloure associats privats i altres proveïdors de serveis. És una sentència molt interessant que intentaré, sembla que no està publicada, però a veure si en la propera sessió us la puc arribar a passar. I he anat molt ràpid, però així intento cenyir-me a l'horari i poder doncs, seguir amb la jornada. I, si us sembla, doncs, passem a la primera ponència del dia, a càrrec de Concepción Campos Acuña, que va en relació als models de compliance a la contractació pública. A veure si es pot connectar. Hola. Bueno, pues te presento... Concepción Campos Acuña es doctora en Derecho, es secretaria de Administración Local, es directiva pública, pero además seguro que lo conocéis porque tiene una intensa actividad en publicaciones en el ámbito local, en el ámbito de derecho administrativo, numerosos artículos, libros,
Y además es una conferenciante y ponente pues que hemos tenido que ajustar incluso la agenda para que pudiera venir a participar y que, bueno, pues nos hace mucha gracia y además a mí personalmente también ha recibido muchos premios, entre algunos de los que yo te pude entregar como miembro de la Junta del Cosital de Barcelona en relación a una publicación. Y que nos va a hablar de un tema, pues, de modelos de compliance en la contratación pública. Y pues cuando quieras, Concepción. Muchísimas gracias Isidre por la invitación. Para mí también es un placer compartir ese recuerdo de la entrega del premio y siempre digo que además he recibido algunos y en Cataluña siempre me tratan de maravilla, con lo cual es un gusto estar. Hoy lamentablemente no puedo estar en persona, espero hacerlo en otra ocasión porque siempre es vamos, una maravilla poder visitar y con los compañeros y la intensa y muy pródiga actividad que se hace tanto desde la escuela como promovida por los compañeros. Y gracias también a la escuela, por supuesto. Vamos a hablar de contratación y de compliance. Voy a hacer una presentación que luego compartiré, pero bueno, voy a hacer una pequeña introducción y también luego dejaré pues un breve espacio de tiempo por si alguien quiere plantear alguna pregunta o comentar algún tema. Bueno, siempre digo que cuando empecé a hablar de compliance en la administración pública, pues me miraban de una forma un poco rara, ¿no? Porque el compliance era algo de lo que se hablaba en el sector privado. Seguro que todos ustedes recuerdan o conocen el caso de Villarejo, el BBVA, ¿no? Como personas jurídicas a las que de repente se les imputa un delito. Piensen en su ayuntamiento, en su mancomunidad, diputación, consorcio, ¿no? Resulta que la acusan de un delito, de malversación de fondos, de blanqueo de capitales, bueno, en vez de al alcalde, a la Junta de Gobierno, al Pleno o a la concejalía delegada o al pobre secretario o secretaria, que no sería la primera vez. Bueno, pues esta exención hacía que lo mirasen un poco de refilón, pero hay un hecho diferencial que no es la ley de contratos del sector público, aunque yo defiendo y defenderé y así lo explicaré durante mi ponencia, que sí que es la ley de contratos del sector público, sino la aprobación de la Orden 1030 para aquellos que gestionan o han gestionado o tienen pensado gestionar fondos europeos, fondos Next Generation, les sonará, ¿no? La orden de 29 de septiembre que imponía a todas aquellas entidades ejecutoras o perceptoras de fondos europeos una obligación, contar con un plan de medidas antifraude. Medidas antifraude, plan que digamos que miméticamente se corresponde con lo que podrían ser un programa de compliance. Además, pensando en que, con carácter general, la mayoría de los fondos europeos se vehiculan a través del instrumento jurídico de la contratación. Ya sabemos que es contratación, subvenciones y también los PERTE, ¿no? Y ahora también, bueno, pues evidentemente con temas de recursos humanos. Pero claro, ha venido ya, como a decir, a poner el lazo y aquellos que manifestaban mayores resistencias, pues han dejado de hacerlo. Pensemos que cuando se publica la ley de contratos, ya 5 años de su vigencia, desde marzo de este año, bueno, pues traía muchas novedades. Los contratos menores, el perfil del contratante, la plataforma de contratos del sector público, la contratación electrónica y de repente pues hay que elegir, ¿no? En coste de transacción no podemos hacerlo todo a la vez y no podemos abordar todos los retos y desafíos. Y de este modo, lo que sucedió fue que unas obligaciones que aparecían ya con carácter obligatorio dentro de la propia ley relativas a la gestión de la integridad, a la gestión de la ética, al refuerzo de los marcos de cumplimiento normativo, porque al final compliance es esto que tiene que ver, ¿no? Cumplimiento normativo, pasaron desapercibidas, no sé si muy voluntaria o no voluntariamente. Artículo 1 de la ley de contratos, donde específicamente nos decía que la integridad era uno de los principios rectores de la contratación pública, junto con la racionalización del gasto público, con la igualdad de licitadores, con la libre concurrencia, ¿no? Con todos esos principios que generalmente estaban enmarcados dentro del mismo, ¿no? Pero luego ponía obligaciones de hacer, ¿eh? De ser doers, artículo 64. Los órganos de contratación adoptarán medidas para prevenir y luchar contra la corrupción, los conflictos de intereses, prevenir el fraude. ¿Cuántas de las entidades que conocéis lo habían hecho antes de septiembre del año 21? Seguro que ahora muchas más por el tema que digo de los planes antifraude. Pues ¿cuál va a ser el objeto de mi charla, básicamente? Por una parte, poner en contexto estos programas de compliance en la contratación pública, que en realidad no solo vinculadas a los planes antifraude. Yo parto de una premisa. No tiene mucho sentido prevenir el fraude, ¿no? Y luchar contra la corrupción si los fondos que gestionamos son fondos europeos,
y los fondos que recibimos del IBI de los vecinos y lo que percibimos de la participación en el Estado y de la PICA, de la participación en la comunidad autónoma, ¿ahí podemos ser corruptos? ¿Ahí podemos cometer fraude o irregularidades? Evidentemente no. También me gustaría dejar clara una premisa antes de empezar, y es que yo tengo medianamente claro que si hay algún funcionario o algún responsable político corrupto, que a ver los ailos, como decimos en Galicia, son manzanas podridas y son habas negras que aparecen de repente, no son la generalidad, no son la causa común. Hay millones de funcionarios, muchísimos responsables políticos, pensemos que somos más de 8.130 municipios, más mancomunidades, veguerías, consorcios, todo lo que queramos, ¿no? De las diputaciones, cabildos. ¿Y cuántos salen? No, no son tantos. Y de hecho, muchos de los que salen luego se archivan y no había delito. En algunos casos habrá irregularidades, que eso es un poco también una de las grandes ventajas, de las grandes, yo creo que beneficios que puede aportar el compliance a la contratación pública, que es mayor eficacia, mayor eficiencia, impulsando la profesionalización, el tener una pista de auditoría, una trazabilidad, los procesos muy bien definidos, las responsabilidades muy bien otorgadas, también para evitar esas irregularidades. No necesito decir que uno de las grandes debilidades de la contratación pública y de la contratación pública local es la falta de profesionalización. Y no porque no haya buenos profesionales en el ámbito local, sino porque es muy complicado, y más en un terreno como este, complejo, con multitudes de resoluciones, como bien acaba de exponer Isidre, continuamente reinterpretando, sino, y uno de los temas que además veremos hoy, que, porque es como muy central, ¿no?, dentro del compliance, que es la gestión de los conflictos de intereses en el ámbito local. Esto da no para una mañana, da para el seminario de una semana, ¿no? Porque el principio de proximidad, que tan bueno es, que tan positivo es, pues claro, tiene su cara B, ¿no? Un poco su lado oscuro, que también es esa dificultad en gestionar los conflictos de intereses en el mundo local. Bueno, pues como digo, la posibilidad de que estas personas que están en el mundo local y que igual que tienen que tramitar contratos, tramitan recursos humanos, que de repente aparecen pues, los fondos Next Generation y con los mismos recursos tienen que atender contratos de millones de euros, y no es entonces porque la gente no quiera ser profesional o porque la gente no sean profesionales, es que hay limitaciones, no hay costes de transacción. Yo siempre digo, si no haces A, o sea, si haces A, no haces B. Por lo tanto, si tenemos a nuestros recursos destinados a la gestión de los Next Generation, no pueden estar con otros fondos. O si de repente decidimos sacar el plan de desarrollo urbano, o secretarios de ayuntamientos pues de menor población que llevan los órganos de gobierno. Bueno, todos conocemos de sobra, ¿no?, cómo es la casuística del mundo local y que, por lo tanto, necesitamos reforzarnos. Y a esto es a lo que obedece el sistema de compliance. Reforzar nuestros marcos, dotarnos de un sistema de orden que, si en algún momento se comete algún tipo de irregularidad, salta una bandera roja, hablaremos de banderas rojas, la podamos detectar a tiempo, antes de que se cometa el error o de que el error sea suficientemente relevante, ¿no? El refranero popular es muy sabio, más vale prevenir que curar. ¿Qué queremos? No cometer ningún tipo de irregularidad, por supuesto, que no se produzca ningún fraude, pero en segunda instancia lo que queremos es que si se produce, lo detectemos y lo podamos detectar en un momento temprano. Para eso también es muy importante, aparte de contar con el sistema de compliance, contar con personal que conozca, ¿no? Ahora mismo estáis vosotros aquí y os recomiendo que también luego pues hagáis formación, concienciación, sensibilización dentro de vuestras organizaciones, porque esto en el fondo también es un cambio cultural. Bueno, tras esta introducción voy a compartir la pantalla. Vamos a ver si tenemos éxito. Y si no, lo volvemos. Vamos, no la tengo habilitada. Si la organización me puede habilitar para poder compartir la pantalla. A ver si es posible. A ver si no a través del chat en la organización. Está. ¿Puedes ahora? A ver, ahora. Si no, no, lo acabo de mandar por el chat al anfitrión. Sí. Pero ahora imagino que me estarán habilitando. Es que he tenido problemas también, ¿eh? También. Bueno, si no, pues. Ah, sí, ya puedo. Ya tengo ahí habilitada la posibilidad de compartir la pantalla. Ahí va. Si no la vieran en algún momento, ¿deberían estar viendo mi pantalla? Sí, ahora se ve. Sí, ¿verdad? Perfecto. Bien, estupendo.
pues vamos a empezar. Bueno, pues como decía, vamos a hablar precisamente de esto, ¿verdad? De los modelos de compliance en la contratación pública, partiendo de una premisa de que tenemos una norma, que es una norma que aplica igual al Ministerio de Defensa que al ayuntamiento que tiene 532 habitantes, que a un organismo, una sociedad pública, con lo cual, evidentemente, es una norma que tiene muchas aristas y que encaja muy mal. Es un corsé que no nos sienta bien prácticamente a ninguna administración. Vamos a intentar que mediante el programa de compliance, que es soft law, no tenemos que siempre aprobar leyes, reglamentos, no, a veces con una instrucción interna podemos facilitarnos mucho, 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 mucho la vida en el ámbito de la contratación. Perfectamente. ¿Y por qué son necesarias estos programas de compliance? Pues porque las leyes no hacen milagros. Yo recuerdo, como decía, cuando publiqué mi primera obra en materia de compliance, que una amiga periodista me decía, pero ¿cómo que cumplimiento normativo? ¿Cómo que compliance en el sector público? ¿Las administraciones no cumplen las leyes? Silencio, cri cri, a ver, ley 39, ley 40, ley de transparencia, esquema nacional de seguridad, esquema nacional de interoperabilidad, toda la ley de contratos, economía circular. Bueno, no es que no las cumplamos, ojo, porque no las queramos cumplir, también es verdad, sino porque muchas veces, en mi opinión, aparte la he dicho, la he escrito y la pongo donde haga falta, se aprueban las leyes sin pensar en sus destinatarios, en los tiempos aplicativos y en los recursos. Recordemos que ley 39 y ley 40, memoria presupuestaria, no tenía coste. ¿Verdad que no? Ahí estamos, 8 años después, que todavía seguimos con la interoperabilidad, con la seguridad y con tantos y tantos requerimientos de firma electrónica y cuestiones relevantes. Por eso, aunque efectivamente la Constitución nos dice, oiga, la administración pública sirve con objetividad a los intereses generales y con sometimiento pleno a la ley y al derecho. Nadie duda del sometimiento pleno de la ley y el derecho. Lo que dudamos es de que cumplamos exactamente las leyes. Y no lo estoy hablando desde un punto de vista del rigor formalista, ¿no? Yo creo que tenemos que tener cierta flexibilidad y las normas se interpretan. Pensemos que una ley en un juzgado va el abogado de una parte y va otro abogado. Ninguno de los dos dice tonterías. Todos apelan a recursos judiciales, a sentencias, a doctrina, que todo es interpretable. Démonos unos marcos para que sea esto, ¿no? ¿Qué hacemos? Gestionemos los riesgos, ¿no? Hay posibilidades de que suceda un evento que pueda afectar negativamente, pues en materia de un contrato, de que haya un fraccionamiento indebido, una modificación que no deba ser y que a lo mejor nadie se lleva nada, que también, por eso digo que me gustaría descontextualizar todo esto de delitos, de personas corruptas, ¿no? De hecho, yo en la medida de lo posible intento evitar siempre la palabra fraude, la palabra corrupción. ¿Qué sucede? Pues que Europa siempre nos habla de plan de medidas antifraude, medidas para evitar el fraude, medidas para luchar contra la corrupción. Entonces, bueno, pues tenemos que hacer un poco de mímesis y utilizar esa terminología. En mi opinión, lo que tenemos que optar es hablar de sistemas de integridad o marcos de integridad, siguiendo lo que nos dice la OCDE. Por lo tanto, tenemos que ver el riesgo de que suceda esto, o que el contrato sea ineficiente, o sea ineficaz, ¿no? Pensemos cómo son los contratos, luego lo veremos cuando analicemos los riesgos, que se dividen en tres fases, ¿verdad? La fase de preparación, la fase de adjudicación y la fase de ejecución. ¿Qué atención prestamos a la ejecución? A pesar de que incluso con esta nueva ley tenemos un responsable del contrato. Es decir, hemos creado una figura ad hoc, que podría ser el compliance officer, ¿no? El compliance officer es el oficial de cumplimiento, el que vigila a modo de dron, ¿no?, que la organización, imaginemos el ayuntamiento, cumple con sus protocolos de seguridad, cumple con sus protocolos de legalidad, de gestión presupuestaria. Bueno, pues el responsable del contrato, que es una figura legal, obligatoria, con unas funciones asignadas en la ley de contratos, puede ser nuestro compliance officer en la fase de ejecución. Ojo, para esto, ¿qué es importante? Que nombremos, que designemos a una persona con conocimiento, con capacidad técnica, para que esto funcione bien. Ayer mismo lo comentaba en otra charla en la que estaba, esto ha pasado mucho, por ejemplo, en contratos de temas TIC. Pues a lo mejor no tengo dentro de mi casa, dentro del ayuntamiento, personal con conocimiento experto suficiente para poder auditar, entre comillas, si lo que me están entregando en el marco de un programa de tecnología o de tecnología disruptiva, de Smart City, de sensores, si es lo que me habían dicho que me iban a entregar, si cumple con las prescripciones, pues perdamos el miedo y busquemos un responsable fuera. Lo que no podemos hacer es negligencia, ¿no? Porque designar a alguien que más o menos se va a creer todo lo que le cuente, yo no digo que el contratista nos vaya a mentir, pero necesitamos ejercer el principio de la diligencia debida, ¿no? La diligencia del buen padre de familia. Yo digo que a veces lo más antiguo es lo que permanece porque no necesita que lo cambiemos. Aunque está en el Código Civil, ¿no?, esa diligencia del buen padre de familia es la que tiene que llevar a cabo
el responsable del contrato para garantizar que esos asignación de recursos públicos a ese contrato es la que corresponde. Que si nos proponen una modificación, contratos de 7 millones que acaban en 21, contratos de 21 que acaban en 82, tenemos los contratos del AVE. Es decir, ejemplos de contratos que se multiplican cuando la ley de contratos, en teoría, uno de sus objetivos ha sido precisamente acotar las posibilidades en este ámbito, demuestran que tenemos mucho que hacer. Y esta figura es muy, muy importante. Yo luego volveré sobre ello, pero es algo que me preocupa bastante, que preocupa mucho a los órganos de control, a los OCEX, que preocupa también mucho en Europa, que preocupa a la OCDE, que es que en la tercera fase del contrato nos despreocupamos. Lo veremos luego con una herramienta como es la de Minerva, ¿no? Y gestiona los conflictos de intereses, pero solo en qué fase, en la de el contrato que no se adjudique a dedo o que no se adjudique a quien no se deba adjudicar. A lo mejor hasta ahí el expediente ha estado perfecto. Hemos tramitado todo conforme a la ley de contratos, con la evaluación correspondiente, miembros de la mesa de contratación, órgano de contratación, firma de contrato, y es ahí plazo, precio, calidades, donde comienzan los problemas. Y como ahí no tenemos ese sistema de control, pues por eso el modelo de compliance va desde el informe de necesidad, que es el primer riesgo de corrupción, generar contratos innecesarios, hasta el RIP. De hecho, como veremos, por ejemplo, en materia de conflictos de intereses, la Comisión Europea lo que nos dice es que se extiende a los auditores posteriores. Claro que sí. Si yo mañana contrato una auditoría del control, pensemos de gestión de agua, por ejemplo, ¿no? Claro que tengo que ver que no sea, que no tenga otro tipo de contratos. Acaba de salir hace estos días un caso de algo muy, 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 muy parecido, ¿no? La empresa que llevaba el control, la auditoría, tenía otro tipo de relación con la empresa que prestaba el servicio y de momento están en investigación penal, ¿no? Claro que no queremos movernos en investigaciones penales, ¿no? Pero para eso también es muy importante que si por las razones que sea mañana se abren unas diligencias, se abre una investigación penal, yo le enseñe y me vaya al juzgado con todo mi equipo de cumplimiento. Es decir, oiga, mire, es que no solo no es, sino que además yo he adoptado las medidas, ¿no? Así es como funciona en el sector privado. Uno va y le dice, oiga, yo en mi empresa, imagínense, pues, ¿no?, el caso BBVA, he adoptado todas estas medidas para que no se produjese ninguna desviación presupuestaria, manipulación, blanqueo de capitales. Y aquí está. Y con eso es un eximente de responsabilidad penal. No es nuestro caso, porque evidentemente las entidades del sector público, administración pública, no tienen responsabilidad penal, pero nos lo tenemos que plantear. Claro, esto tiene mucho que ver con la ética, con la integridad, como digo, ¿no? No pensemos tampoco que estamos inventando la rueda, ¿no? Yo, cuando empecé con el compliance, otra de las cosas que me decían era, ¿pero por qué dices compliance y no cumplimiento? Digo, porque si digo cumplimiento nadie me presta atención. Y aquí se trata de poner el foco, de llamar la atención. Claro, hablas de la ética y de repente todo el mundo piensa en Aristóteles, que ya me parece bien. Que si hablo de ética, la gente piensa en Aristóteles, pero al final siempre son casos punta, ¿no? Como estos que digo aquí, pues, por ejemplo, Watergate en Estados Unidos, que hizo revisar, ¿no?, todo el modelo de ética, reforzar la ley de ética para el gobierno, la oficina, o el caso en Gran Bretaña, ¿no?, el comité Nolan con las public life, ¿no?, standards in public life, aunque luego nos encontramos, ¿no?, como vemos, que pues, un primer ministro a lo mejor tiene una esposa que tributa fuera del país. Es decir, que nada es perfecto. También me gusta romper una lanza a favor de cómo hacemos las cosas nosotros. No somos muy tendentes a creer que aquí todo lo hacemos mal y fuera todo se hace bien. A lo mejor ni tanto, ¿no? Es verdad que aquí tenemos que luchar con un hándicap cultural. Si os digo una frase, seguro que os suena a todos, ¿no? Con IVA o sin IVA, ¿no? Es decir, con ese hándicap de cumplimiento que al final está instalado en la sociedad, no en la administración. No en los responsables políticos, no en los políticos locales, no en los funcionarios. Se trata de un tema cultural y al final, evidentemente, las personas que acceden a la función pública y las personas que acceden a las responsabilidades políticas públicas vienen de la sociedad. Por lo tanto, al final, los estándares que marcan son también estos. Pero esto es un proceso de revisión que se está llevando a cabo a todos los niveles, ¿no? Claro, sabiendo, como digo, que hay diferencias. Yo no sé a cuántos de ustedes les puede sonar el caso Toblerone, ¿no? El caso Toblerone, viceprimera ministra sueca, comienzo de los años 90, tenía una tarjeta de crédito institucional, ¿no? Hubo un tiempo, yo recuerdo uno de mis primeros alcaldes, que esto pasaba, que tenían tarjetas de crédito institucionales, ¿no? No blacks, nada de que ver con las blacks, ¿eh? No nos confundamos. Bueno, pues para gastos institucionales derivados del mismo. Y en uno de los casos trascendió que se había comprado, pues esto, pues unas galletas de Toblerone, ¿no? De chocolate, un vestido en el aeropuerto. Y
la censuraron públicamente porque se entendía que eso eran gastos propios de ella y que los debería sufragar con cargo a su economía. Fijémonos que dos factores se dan aquí. Hubo un reproche social muy elevado y ella sintió que ese reproche social la debía llevar a la dimisión. Ciudadanía, tema cultural y luego ética, ¿no? Del tongue at the top, de la persona que estaba ahí. Era una persona que además tenía una carrera profesional que se preveía que fuese pues, la siguiente candidata a primera ministra. Ahora, traslademos este caso a España y además pensemos comienzos de los años 90. Ya no nos ponemos ahora en el 2023, que yo creo que bueno, hemos dado un saltito hacia arriba, ¿no?, en la mejora de los niveles éticos, de los niveles de integridad. Bueno, ¿qué quiero decir con esto? Que se trata de que hay que ir haciendo un cambio de forma general y a esto es a lo que contribuye, porque ya viene de aquí. Si han tenido oportunidad, hay una recomendación sobre integridad de la contratación pública, que se la recomiendo a todos, una recomendación sobre integridad pública de la propia OCDE, y donde al final vemos que somos todos muy similares. Yo he tenido oportunidad hace poco de estar impartiendo un seminario para la Fiscalía del Estado de Goiás en Brasil y me hizo mucha gracia porque cuando acabé la exposición, una de las personas tomó la palabra para decir los problemas son los mismos, ¿no? Efectivamente, al final, ¿por qué son los mismos? Porque los problemas tienen que ver con las personas en la gestión. ¿Qué quiero decir? Dice la OCDE que la actividad de mayor riesgo de corrupción es la contratación pública. ¿Por qué razón? Pues porque la contratación pública va asociada a un gran volumen de presupuesto y donde hay dinero, hay tentación, hay corrupción. Pero en realidad, ahora pensemos todos, ¿quién puede alterar unos pliegos? Una persona. ¿Quién puede hacer el traje a medida, ¿no? Diseñar, preprogramar que ese contrato sea adjudicado a tal empresa, generar un contrato innecesario, aceptar unas calidades inferiores a aquellas, conformar una factura que no se debería de poder conformar? Esto lo hacemos de momento. A día de hoy, las personas. Por lo tanto, es nuestro nivel ético, nuestros valores, los que van a determinar la medida en la que hagamos correctamente, ¿no? Por lo tanto, tenemos que reforzar esos marcos de integridad, ¿no? Entendiendo por integridad como esa adhesión a los valores comunes. Claro, tenemos, no lo sé, piensen ustedes, ¿tienen código ético dentro de su organización? ¿Lo conocen? ¿Está difundido? Es más, ¿es útil? ¿Hay código ético en materia de contratación? ¿Tenemos algún tipo de política asociado al mismo, ¿no? Esto, hay muchas entidades que lo tienen y ni lo conocen, ni lo saben. Tenemos que saber cuáles son los valores. Yo creo que hoy en día están muy claros, ¿no? Pues igualdad, sostenibilidad, una serie de inclusión. Claro, yo en mi casa a lo mejor puedo tener el calefactor a la velocidad que quiera y a la temperatura que quiera, pero en mi ayuntamiento, pues seguramente tendremos una política de consumo sostenible y de contribución, ¿no? Bueno, pues lo mismo, ¿no? Reducción de la huella ecológica. Tenemos que saber que cuando estamos actuando, cuando estamos trabajando para la entidad, cuando estamos haciendo un contrato, tenemos que buscar eficiencia, eficacia y los mejores costes en el mismo. Y es ahí precisamente donde entran el compliance como un modelo innovador. ¿Por qué digo innovador? Porque al final de lo que trata el modelo de compliance es de coger un montón de elementos y generar una estructura, generar una arquitectura, ¿no? Les he dicho un código ético. ¿Un código ético por sí mismo sirve para algo? Pues para algo puede servir, pero sirve mucho más si está ensamblado dentro de un modelo en el que hay un responsable, ese compliance officer, por ejemplo, donde sabemos que además los incumplimientos llevan aparejadas una serie de consecuencias, donde además hemos realizado una foto fija, una autoevaluación. A esa autoevaluación de riesgos le hemos adoptado un plan de acción. Entonces, de lo que se trata es de gestionar la integridad de una manera diferente. La tradición, lo habitual, lo que solemos hacer es aprobamos un código ético y con ese código ético nos quedamos y ya está. Lo subimos a nuestra página web, lo distribuimos a las personas responsables, a lo mejor damos una charla. Esto no es. Aquí se trata de ser doers, de hacer las cosas, de implantar, de implementar, ¿no? Si alguno de ustedes ha tenido plan antifraude, han visto que ya se han empezado a evaluar, ¿no? Que ya se están haciendo auditorías, pero auditorías de implantación, no de lo que tengo. Es decir, ¿tiene usted un plan antifraude? Sí. Demuéstrelo. ¿Gestiona usted los conflictos de intereses? Sí. Enséñemelos. ¿Tiene usted un procedimiento de gestión? Sí. Es decir, yo tengo, porque somos muy, muy tradicionales en compliance, hay una expresión que se utiliza mucho que es paper compliance, ¿no? El papeliño, como decimos en Galicia. Claro, yo tengo un papeliño y si viene la sindicatura, yo le enseño el papeliño. Y si viene del juzgado, el papeliño no sirve de nada, sino está ensamblado en los órganos de gobierno, en los órganos de dirección, en los procedimientos de contrato, de selección de personas, de gestión de subvenciones, de control del gasto,
en todo, ¿no? Precisamente por eso se trata. Tenemos leyes, muchísimas leyes. Tenemos la Ley 19 de 2013, en Cataluña de 14 también, con un conjunto de obligaciones en materia de transparencia. Pero esto es algo muy estático, ¿no? Es algo que, bueno, publicamos, damos acceso a la información. La normativa en materia de ámbito local, la normativa sobre incompatibilidades, que es antigua, no, antiquísima, porque podría ser del 84 y haber sido actualizada, pero no lo es. Pero que sí que va a tener que ver con cómo puedan actuar nuestros responsables políticos y nuestros responsables técnicos de dirección, con las limitaciones que puedan tener y las prohibiciones de contratar. Porque no nos tenemos que olvidar que al mundo local le aplican unas prohibiciones de contratar específicas derivadas de la LOREG, de la Ley Orgánica de Régimen Electoral General, que también tenemos que aplicar. El texto refundido del Estatuto Básico del Empleado Público, artículo 52 y siguientes. No inventamos la rueda. Están y aplican en contratos. Todo ese código de conducta, todos esos deberes que se imponen, ¿no?, que forman parte de ese código ético, aplican. Me da igual que hablemos de contratos, me da igual que hablemos de selección de recursos humanos, me da igual que hablemos de gestión de subvenciones. Por lo tanto, son también, de cara a la aplicación, la normativa reguladora en materia de haciendas locales, el reglamento de control interno que nos habla por primera vez ya de un modo muy específico en el mundo local de gestión de riesgos, auditorías de riesgos, ¿no?, auditorías de cumplimiento, de lo que estamos hablando hoy, ¿no? Por supuesto, nuestra querida ley de... Pues como les decía, que tenemos muchas normas, pero los criterios no suelen ser desde luego los mejores. Por lo tanto, vamos a innovar, ¿no? ¿Cómo lo hacemos? ¿Vale? Ahora estamos todos aquí y dicen, bueno, muy bien, Concepción está aquí hablándonos de esto del compliance, pero yo, ¿qué hago en mi ayuntamiento? ¿Cómo lo puedo hacer? Bueno, lo primero, pensar que la palabra clave es integridad. No es hablar de corrupción, no es hablar de fraude. Es hablar siempre de integridad, que es el modo, ¿no?, en el que nos tenemos que poner. Y que tenemos un anclaje legal. Imaginémonos que no tenemos fondos europeos, que no tenemos que hacer un plan antifraude, o que teniéndolo me dicen, oye, mira, esto es muchísima burocracia, ¿no?, porque siempre está esta tensión, ¿no?, legalidad, eficacia, hay muchos trámites, así no podemos hacerlo. Tenemos un anclaje legal. La ley 9 de 2017, en su artículo 64, nos dice que los órganos de contratación, es decir, alcalde, junta de gobierno o pleno, en función de cuál sea la estructura que tenga nuestro municipio, si es de gran población o no, tienen la obligación, ojo, desde marzo del año 2018, de adoptar medidas de lucha contra el fraude, el favoritismo y la corrupción, de adoptar medidas para prevenir, detectar y solucionar de una forma efectiva los conflictos de intereses, de evitar la distorsión de la competencia y garantizar la transparencia y la igualdad de trato. Obligación no dice fomentarán, promoverán, impulsarán. Por lo tanto, estamos hablando de que, si no lo hemos hecho, es ese órgano de contratación, el responsable político, el que va a tener que dar cuenta de ello. Evidentemente, ellos no lo van a hacer de propia iniciativa, pero sí que nosotros les tendremos que trasladar la necesidad de adoptar un plan de integridad, por ejemplo, ¿no? Nosotros, en el ayuntamiento en el que estaba, pues aprobamos un plan de integridad en la contratación pública antes de la orden 1030 y lo pusimos en marcha, ¿no? ¿Dónde podemos encontrar esa cajita de herramientas que ya nos da la ley? ¿Dónde tenemos ese toolkit de integridad? Bueno, lo primero, como os decía, artículo 1, principio rector. Segundo, perfil del contratante. Artículo 63, no hay más que comparar la normativa sobre transparencia en materia de contratación, y bueno, la de Cataluña la verdad es que es mucho mejor que la básica, pero para ver, ¿no?, todo lo que nos ofrece de mejora, ¿no? Perfil del contratante con muchísima información, desde el informe de necesidad, que como hemos visto es precisamente uno de los elementos que nos puede dar pautas para ver si realmente es un contrato necesario o no, que nos va a decir que tenemos que publicar la información en formato abierto, formato reutilizable, por un periodo de 5 años, claro, minería de datos, luego hablaremos con detalle de ello, ¿no? De gestionar los conflictos de intereses, no tenemos una normativa en materia de conflictos de intereses. Cuando se iba a aprobar una nueva norma en materia de incompatibilidades, que estuvo incluida dentro de un plan anual normativo y se incluyó también dentro de un proceso de consulta, se iba a regular también el conflicto de intereses con carácter básico. Solo la ley de contratos tiene un precepto que regula el conflicto de intereses del mismo modo para la AGE. Por ejemplo, la AGE lo tiene en la Ley 3/2015, normativas autonómicas para sus altos cargos. Nosotros para el mundo local tenemos, pues, lo que tenemos todos, causas de abstención y recusación, ¿no?, que esas son otras que también, al final no podemos decir que no hubiera nada, porque ya estaban en la Ley 3092.
Las prohibiciones de contratar, específicamente, ¿no? El ser concejal. Sabemos que la LOREG nos dice específicamente que no podemos ser contratistas ni subcontratistas los concejales de aquellos contratos financiados total o parcialmente, y que luego la ley de contratos hace extensiva a cónyuges, personas en análoga situación, afinidad, consanguinidad, cuando haya un conflicto de intereses, o también en las empresas de las que formen parte si son administradores o con un porcentaje superior al 10%. Recoge también en el artículo 70 las condiciones previas de compatibilidad, esas limitaciones para garantizar la integridad cuando hemos contado con un tercero, con un externo que contribuye a en la ejecución de nuestro contrato, nos ayuda a hacer los pliegos, nos ayuda a hacer el proyecto técnico, las medidas de self-cleaning, ¿no? De autolavado, la regulación de las prácticas colusorias, que hay casos y casos, y por supuesto, artículo 202. Estos son, como yo digo, la caja de herramientas, ¿no? El grueso que dices, oye, es que lo tengo que hacer porque lo dice la ley, ¿no? Luego ya lo mejoras con el soft law, que permite imponer condiciones especiales de ejecución de carácter ético. De carácter ético. Es decir, que yo luego incluso les puedo dar la característica, ¿no? Como condición esencial del contrato que su incumplimiento justificará la resolución del contrato. ¿Vinculada al objeto del contrato? Por supuesto, pero que entreguen bien las cosas, que cumplan los plazos, que garanticen la integridad, la falta de corrupción. Bueno, siempre vamos a poder encontrar cómo hacerlo. Por lo tanto, pensemos que cuando hablamos de compliance no solo estamos hablando de cuestiones etéreas, de evanescentes, de filosofía, de Aristóteles, de traernos o trasladar técnicas del sector privado, que también. No, también estamos hablando de una herramienta para cumplir con las obligaciones derivadas de la ley de contratos del sector público, ¿vale? Por lo tanto, es como ese catalizador, ¿no? Nosotros tenemos todo esto así suelto, como hemos visto, ¿no? Pues artículo 2, artículo 63, artículo 64, 70, 71, el 72, el 202. Y ahora lo que hacemos es damos una coherencia dentro de un programa, con un código ético, con todas las cuestiones, ¿no? Sabiendo que en realidad esto es lo que significa compliance, ¿verdad? Es esa función independiente que identifica, asesora, alerta, monitorea y nos va a reportar, ¿no?, esos riesgos de cumplimiento. Es decir, oiga, por sanciones, en el fondo nuestras instituciones también le pueden imponer sanciones de tipo económico, ¿no?, multas que podamos tener o alguna sanción porque tengamos una sentencia en la que nos impongan determinadas obligaciones o la pérdida de determinados derechos, sanciones de incumplimientos legales, regulatorios, pérdidas financieras, claro. La eficiencia en el gasto público es un mandato que hay que cumplir. Pérdidas de reputación. Yo creo que esto es un tema que no valoramos suficientemente, ¿no? La pérdida de confianza por parte de las instituciones, por parte de la ciudadanía, en cuanto a nosotros no debemos de estar siempre en la mente, ¿no?, en la idiosincrasia general de que, oiga, ya se sabe, ¿no? Los políticos son todos igual, con la administración nos hemos topado, ¿no? Vamos a prestigiar lo público porque lo merece, ¿no? Códigos de conducta, estándares de buenas prácticas. Claro, la pregunta es, ¿en la administración más controles? Claro, tenemos la secretaría, la intervención, pero es que en ocasiones una ni se llega a todo o cuando llega el daño ya está hecho. ¿Cuál es la premisa de la que vamos a partir con el compliance? De la prevención. De intentar evitar, como digo, ese daño, no sabiendo que la base, el arraigo, lo vamos a encontrar en la responsabilidad penal de las personas jurídicas. Ya hay muchas sentencias que dicen que el programa de compliance, si es esto, solo un programa, no es eximente penal. ¿Qué quiero decir con esto? Que no se trata de que hagamos un papelito, no. Porque en ocasiones corremos riesgos de ponernos pues, muy estupendos, muy ambiciosos, ¿no? Yo el otro día, colaborando con una entidad con su plan antifraude, pues la verdad es que tenían una serie de contenidos, pues la verdad, muy ambiciosos, muy, muy buenos. Entonces les pregunté, digo, bueno, ¿y estáis en condiciones de cumplir? Me dice, no. Pues entonces, no lo pongáis. No nos vais a permitir la coloquialidad, no nos peguemos un tiro en el pie. No digamos que vamos a hacer aquello que no podemos hacer. Podemos hacer una programación a 4 años, pues fijarnos unos objetivos, pero es preferible hacer, ¿no? De 0 a 100 yo siempre digo que hay mucho marco. Pues oye, si no podemos ahora tener todo estupendo, tener la evaluación de riesgos, bueno, pues ¿qué vamos a hacer? Pues vamos a hacer un código, vamos a hacer una formación, vamos a programar, a establecer, a hacer las cosas pues de una forma relativamente modesta, pero cumpliendo, ¿no? O sea, no se trata tampoco ahora de tener otro gran documento para incumplir, ¿no? Ya tenemos las leyes, pues no vayamos a incumplir también nuestros documentos. Como os decía,
el Código Penal lo establece específicamente, ¿no? Dice, bueno, que las disposiciones de responsabilidad penal no son de aplicación a las personas físicas, por entendernos, administraciones públicas territoriales, es decir, Estado, comunidades autónomas, los organismos reguladores, entidades locales, las agencias y las EPE, ¿no? Las entidades públicas empresariales, ni a cualquier otra que ejerza potestades de soberanía, ¿no? O de carácter administrativo. Si resultan de aplicación, ojo, si tenéis una sociedad mercantil pública, ahí, vamos, si no lo tenéis, os recomiendo que lo tengáis, ¿no? Pues porque prestan servicios de interés económico, aunque tienen más limitadas las sanciones, ¿no? Como se suele decir, ¿no? Perro no muerde a perro. Y si muerde, muerde poquito, ¿no? La administración normalmente, lo vemos con en materia de protección de datos y demás, no suele ponerse demasiadas penas, ¿no? Pero si tenemos una sociedad pública, sí que tenemos que pensarlo, ¿no? Por lo tanto, no se trata de que porque vayamos a implantar compliance en la contratación pública, vayamos a cargarnos de mayor burocracia, ¿no? La burocracia es buena y mala, como el colesterol. Buena es la de los procedimientos, la que se asegura que no me he saltado el informe jurídico, que si hay juicio de valor lo he tramitado adecuadamente, que si hay una modificación, yo mañana y alguien viene, tengo adecuadamente todo. ¿Por qué? Pues porque tengo una guía de tramitación, tengo unos flujos y está todo bien hecho. Y eso al revés, si yo sé qué tengo que hacer, es mucho más probable que sea más eficaz. Muchísimo más probable y con esa trazabilidad, ¿no? Que sabemos todo que además es una gran ventaja hoy en día también para disuadir a aquellos que, por ejemplo, quieran filtrar información privilegiada sobre algún tipo de contrato, ¿no? Por eso nos lleva a la pregunta, ¿a quién afecta? Aquí la tentación siempre es a los políticos. Claro, ahora pensemos, ¿cómo funciona la adjudicación de un contrato? El órgano de contratación en el ámbito local es un órgano político. De hecho, somos las únicas entidades en las que la mesa de contratación se permite que haya hasta un tercio de miembros políticos. Si se puede, mejor que no. Pero realmente, ¿quién adjudica el contrato? Normalmente tenemos unos pliegos. Esos pliegos tienen unos criterios con una asignación de puntuación, bien sea mediante fórmula, que tampoco hay que inventar fórmulas aquí que parece que siempre estamos a ver quién la hace más larga y ocupa 5 páginas de los pliegos, ¿no? Que luego a veces a mí me ha pasado que ni siquiera tienen muy claro cómo aplicarla. O criterio de valor, pero eso luego se aplica por la mesa, que es técnica o con apoyo de personal técnico, que hace una propuesta de adjudicación. Y esa propuesta es la que llega al órgano político. ¿Cuántas veces recordáis vosotros que el órgano de contratación se haya apartado de la propuesta de la mesa? Muy pocas o ninguna, ¿no? El porcentaje es realmente mínimo. Por lo tanto, lo que nos encontramos es que si hay algo, se ha producido antes. La mano que mece la cuna, ¿no? Alguien ha influido en la licitación, alguien ha interferido en la licitación de algún modo, pero es muy normal no acusar, es que la Junta de Gobierno, es que la alcaldesa, el concejal, bueno, hay que ver el expediente, ¿no? ¿De dónde viene? ¿Que ha habido negociaciones prohibidas por detrás? Vale, pero si el contrato es como es, si es transparente, si está el informe jurídico, informe económico, informe de valoración, todo subido al perfil, conocido por los demás licitadores. A mí me gusta ahí decir siempre que esto afecta a todos, a la parte de Consejo de Administración, si es una empresa pública y tiene responsabilidad penal, a los órganos de gobierno, a los altos cargos, órganos directivos, empleados, a cualquier empleado. Uno de los mayores riesgos es filtrar información privilegiada. Seguro que recordáis un caso que hubo este año, yo creo que fue en enero o en febrero, que sentaron en el banquillo a un conjunto de funcionarios que habían accedido a la base de datos Biogen, la base de datos de personas víctimas de violencia de género, y claro, difundieron la información. Uno de nuestros deberes es la confidencialidad, más en relación con este tipo de datos, pues por vía penal. No hizo falta que fueran grandes jefes ni grandes responsables, ¿no? Hay que tener acceso a la información, ya está, nada más. Con tener acceso a la información ya eres un riesgo y por lo tanto no tienes que ser uno de los jefes, ¿no? Está más que reconocido por las juntas consultivas que, por ejemplo, genera un conflicto de interés que una de los licitadores haya recibido información anterior a que se iba a producir una determinada convocatoria. Uno de los casos de Guardia Civil más recientes es esto, ¿no? Correos electrónicos donde, oye, van a salir estos contratos con estos lotes, con estos... Claro, les estás poniendo en una posición de ventaja, ¿no? Una de las premisas de la contratación pública es la igualdad. Y también, por supuesto, a contratistas y a las entidades subvencionadas. No hay corrupción sin corruptor. A lo mejor yo soy la directora de la obra y responsable del contrato y no tengo mayor interés en nada, pero me vienen de la empresa y me dicen, oye, que tu hijo acaba de terminar la universidad,
estamos buscando ese perfil y no te piden nada en ese momento, pero cuando llega a lo mejor el momento de certificar y hay determinadas discrepancias, a lo mejor te recuerdan que han contratado a tu hijo, ¿no? Es decir, tampoco tenemos que ver eso, que estamos hablando siempre de grandes casos de corrupción, no, estamos hablando de evitar, ¿no?, fugas, por decirlo de alguna manera. Por lo tanto, a todo el mundo que pasaba por allí, sabiendo que es obvio que quien está en la parte de arriba, en el top at the top, tiene la obligación. ¿Quién tiene la obligación de promover, implantar y cuidar de la ética y la integridad? ¿Quién tiene la obligación de promover la implantación de un programa de compliance? Los responsables. Pues la Concejalía de Contratación, la Jefatura de Servicio de Contratación, la Secretaría, algo, un equipo, ¿no? Dependiendo de cómo sea la estructura de vuestra organización, pues también tendrá que ver con cómo se lleva a cabo, ¿no? Por eso dice, un sistema de principios, valores y reglas empieza en la alta dirección, en el tone at the top, ¿no? Que se dice liderazgo ético y ejemplar con ese principio ético mínimo, ¿no? Y a partir de ahí ya luego se va proyectando, ¿no? Esa forma de dar ejemplo, ¿no? Con la conducta, no es lo que digo, sino lo que hago. Es fundamental, me parece a mí. Por lo tanto, ¿qué tendríamos que hacer? Lo primero, decidir cuáles son las actividades susceptibles de mayor control y supervisión. Hoy estamos hablando de contratación, ¿vale? Pues dentro de la contratación, ¿dónde pueden estar las debilidades? Va a depender mucho del número de personas que tengamos, del tipo de contratos que ejecutamos, ¿no? Pues tengo poco personal, o no tengo personal con suficiente formación, o no tengo un sistema electrónico de gestión que me facilite. Hay que ver, ¿no? O hay una cadena de presiones en relación a eso. Claro, evidentemente la gestión de recursos humanos, contratación, urbanismo, son áreas grandes, pero si nos centramos en la contratación, la parte de la ejecución. No tengo implementados controles suficientes o suficientemente robustos para garantizarlo, ¿vale? Contar con protocolos o procedimientos para la adopción de decisiones y su ejecución. Me diréis, ya tenemos una ley. Tenemos una ley que regula cómo adoptar los acuerdos, la Junta de Gobierno, el Pleno, las concejalías, pero no pueden llegar a todo. Es más, ni pueden ni deben, ¿no? No podemos ser hiperreguladores. Entonces, lo que tenemos que ver es, a lo mejor, asegurarnos que los acuerdos se adoptan suficientemente fundamentados. Si hay un acuerdo de modificación, fijar parámetros de control, ¿no? Pues yo soy muy fan también de los checklists de verificación también. ¿Por qué? Porque me permiten a mí, que a lo mejor soy el servicio promotor del contrato, saber qué va a ser objeto de examen y qué documentación, qué datos, qué información voy a tener que incorporar al mismo. Contar con modelos de gestión de recursos pues, financieros adecuados. Evidentemente los tenemos y asegurarnos de que no se salten, ¿no? Un canal para informar de los riesgos y de los incumplimientos. Fijaos, el artículo 64.2 de la Ley de Contratos nos decía ya que cualquier persona que tenga conocimiento sobre las... posible existencia de un conflicto de intereses, está obligado a comunicarlo al órgano de contratación. Ahora mismo tenemos otro marco, la ley 223, la ley de protección a los informantes, a las personas que informan sobre infracciones al ordenamiento jurídico y al ordenamiento de la Unión, que también va a ir por ahí. De hecho, yo tengo que decir que hasta ahora los que conozco que ya les han presentado alguna comunicación o denuncia, ya sabemos que no decimos denuncia, porque denuncia es aquella en que se identifica, ley 39/2015, y la ley 223 ha decidido permitir las comunicaciones anónimas, pero tenemos que contar con este canal y sobre todo con un circuito de funcionamiento, ¿no? ¿Qué va a pasar? ¿No? Ver cómo corregimos internamente toda esta situación. Establecimiento de un sistema disciplinario, tenemos, ¿verdad que sí? Régimen disciplinario para los empleados públicos, régimen sancionador en materia de buen gobierno para los cargos electos. ¿Se aplica? Bueno, pues como buena gallega depende. Más bien no. Pero bueno, no está de más que la gente sepa que hay consecuencias como consecuencia de ello, ¿no? Y por supuesto, lo que es más importante, que a mí me parece que esto es aplicable a contratos y a cualquier otra cosa. Verificación periódica del modelo y de su eventual modificación. Vale, hoy os quedáis toda la mañana, estáis aquí en la charla, pero mañana llegáis y decís, bueno, vamos a ponernos que me ha parecido una idea interesante para perfeccionar cómo estamos gestionando la contratación. Hay que medir. Decía Peter Drucker que lo que no se mide no puede mejorar y lo que no mejora pues se devalúa. ¿Por qué? Pues porque a lo mejor así ahora en frío resulta que pensamos que este modelo es el mejor, pero cuando lo hemos implementado vemos que falla, que no tiene efectos, que no habíamos tenido en cuenta determinadas consideraciones o que ha habido cambios. Hay un cambio en la concejalía, en el servicio, en la secretaría. Hay siempre que revisar y reprogramar, ¿no? Esto es algo que es muy normal. Oye, nuestro modelo es este, pues al año vosotros os podéis fijar, ¿no? De hecho, cualquier evaluación de riesgos establece la ley que hay que hacer una revisión al año, a los dos años,
Pues porque vivimos en un entorno cambiante, las leyes cambian también, las obligaciones, el contexto político, social, económico, y tenemos que tenerlo todo en cuenta. Y ahora fijaos, ¿no?, en qué consisten los marcos de integridad de la OCDE. Mapa de riesgos de áreas sensibles, protocolos, procedimientos para adopción de decisiones, obligación de informar de incumplimientos, verificación del modelo, sistema disciplinario, es decir, lo que os comentaba, que tampoco estamos inventando la rueda, que si no nos gusta llamarle compliance, le llamamos sistemas de integridad institucional, pero les llamamos cambiando el modelo. Esta es la clave. ¿Esperamos a que nos salte y nos vamos a fiscalía o evitamos ir a fiscalía? No quiero decir tapar nada, ¿eh? No, digo que si es algo que está en un momento temprano lo podemos corregir. Si a lo mejor cuando ya llega ya se ha cometido el delito, la irregularidad ya es, los fondos se han desviado, se han perdido, porque también hay que pensar que hay ocasiones en las que no somos conscientes e incluso pues tenemos nuestras dudas sobre cómo actuaríamos, ¿no? Resulta que tenemos unos fondos y la obra se está ejecutando, pero ha venido pues la lluvia, etcétera, me da igual, y se retrasa. Si no la justifico. Esto pasaba, por ejemplo, con los FEDER, que eran certificación de gasto, ¿no?, en plazo. Vamos a perder la subvención. Y yo digo, va, pues lo firmo porque, mira, si total se va a ejecutar, yo no me llevo nada, ¿verdad? Y yo, esto es que un caso real que conozco en el que, por desgracia, bueno, pues la persona acabó condenada en vía penal. Bueno, pactó, no entró en prisión con los 2 años, pero porque firmó lo que no tenía que firmar. Entonces, también es muy importante sensibilizar, ¿no? Hay muchos sesgos de total. No le hago daño a nadie, ¿no? Yo, a mí, como secretaria, pues no es la primera vez que me han dicho, ¿pero a ti qué más te da? No, es que no es cuestión de que me dé más o me dé menos, hay que hacerlo bien. Por eso, lo ideal es, vamos a vernos en un momento en el que, oye, si tenemos un problema, lo podemos gestionar. Gestionamos el riesgo, lo minimizamos, su impacto, y lo sacamos adelante, que es de lo que se trata. Sabiendo que en materia de contratación hay 3 ejes regulatorios muy claros, la transparencia, la integridad y el control. La parte de control, que es control económico, pero también ese control que lleva a cabo el responsable del contrato, ¿no? Y solo un apunte en materia de transparencia para no entretenerme demasiado en el mismo. Recordar que, fijaos, hay un dato que, por ejemplo, la ley de transparencia básica no contemplaba la identidad de los licitadores, sí contemplaba la del adjudicatario. ¿Por qué es importante la identidad? Que, por ejemplo, ahora la ley de contratos nos pone que tenemos que tener la identidad de los miembros de la mesa de contratación para poder identificar un posible conflicto de intereses. No se trata de que yo, porque hay mucha gente a la que no le gusta, es que yo no quiero que salgan mi nombre y apellidos. Bueno, pues es que está usted en el sector público, esto es lo que tiene, ¿no? Por lo tanto, esto era como un suelo de mínimos. Pensemos que nos situamos en el año 2013, este año de hecho estamos de 10º aniversario, es un suelo de mínimos y a partir de ahí pues vamos avanzando y vamos trabajando, ¿no? Pues la publicación de los contratos menores, te dice, podrá realizarse trimestralmente, nada impide que lo hagamos cada día, a la semana, cada mes. Estos son suelos de mínimos en materia de transparencia. A partir de ahí nosotros podemos publicar lo que queramos. Claro, frente a eso aparece en noviembre del 17, entrando en vigor en marzo del 18, la ley de contratos. No voy a enumerar todo lo que hay porque ya lo sabéis de sobra, ¿no? Pero simplemente que es muy importante pues esto. ¿Quién es el órgano de contratación? De nuevo, detectamos conflicto de intereses, que es uno de los pilares del sistema de compliance. Formato abierto y reutilizable. ¿Para qué? Para poder hacer data mining, para poder aprovechar para ver cruces. Pues uno de los temas que, por ejemplo, la Comisión Europea siempre tiene como muy, muy, muy encima es ver quién es el perceptor final de fondos, ¿no? A ver ahí levantando el velo detrás de una empresa, de otra empresa, aquel que tiene al menos el 25% de la empresa, y es una de las cosas que nos está obligando. Bueno, pues esto va a permitir hacerlo, ¿no? Teniendo una horquilla temporal. Estos 5 años durante los cuales podemos hacerlo de acceso libre, ¿no?, y con una acreditación de la misma. Nos va dando ya un marco que nos ha mejorado mucho, ¿no?, sabiendo que tenemos esos 3 puntos de publicidad, ¿no? El portal de transparencia, dedicado con carácter general a la ciudadanía, el perfil, que está más dedicado pues, a licitadores, a agentes cualificados del sector, y la plataforma de contratos. Y ahí, fijaos, tengo un apunte de nulidad por una razón. Y es que, para mí, la regulación que hace la ley del 18 sobre la plataforma de contratos del sector público es un clarísimo ejemplo de que cuando se quiere que algo se cumpla, se regula para que se cumpla. Os pongo en contexto. Diciembre del año 2013 se publica la Ley de Garantía de Unidad de Mercado que modifica la Ley de Contratos del Sector Público e introduce la publicación en la plataforma de contratación pública obligatoria. ¿Cuántos estaban?
En mayo del año 2017, año en el que se aprueba la ley de contratos, se hizo un estudio, un análisis por parte del Observatorio de Contratación y Transparencia Internacional España, y apenas el 50% de las más de 20.000 entidades del sector público estaban en la plataforma. ¿Qué hizo la ley? Dijo, hay que publicar todas las licitaciones en la plataforma de contratos del sector público. Licitación que no esté publicada será nula de pleno derecho. No podrá ser, se anulará, se revisará, será nula de pleno derecho. ¿Qué pasó? Migración total. De hecho, yo creo que todo el mundo sabe que desde que se publica la ley en noviembre hasta marzo, la migración se cayó la plataforma y se siguió cayendo durante mucho tiempo. Es decir, cuando queremos que se cumpla un precepto determinado, una obligación determinada, esto es muy importante porque esto abre una concurrencia fundamental. A mí me parece fenomenal el sistema, pero lo que quiero decir es que a veces no hace falta grandes mecanismos, grandes sistemas ni tecnologías. Hace falta asociar una consecuencia real y directa a una obligación. Porque yo digo, la obligación sin sanción no es obligación, es una recomendación. Es una recomendación, directamente. Claro, y ahí también nos encontramos con que tenemos en el ámbito de la contratación más actores, ¿no? Actores, antes veíamos con carácter general, pero aquí tenemos el órgano de contratación por una parte, comité de expertos, los empleados públicos, pero también los observadores aparecen específicamente en el procedimiento abierto, los agentes destinatarios de los mismos, asociaciones, dependiendo del tipo, ¿no?, de contrato que llevemos. Hay que abrir la contratación. Esto que se habla de la contratación pública abierta forma parte también del mismo. Y uno de los elementos clave también dentro del programa de compliance es la política de obsequios y regalos que suele estar dentro del código ético. Pensad, ¿la tenéis? ¿Qué dice el Trever? Usos sociales. ¿Cuáles son los usos sociales? Las botellas de vino del Tribunal Supremo, 880 euros. Lo normal es esto, 40, 50, 100 o los usos sociales. Tiene mucho que ver, no tenemos tiempo hoy para extendernos con el tema de los sesgos, pero sí que tiene mucho que ver desde luego con cómo nosotros llevamos a cabo el trato con las personas, ¿no? ¿Cuáles son los criterios que marca la OCDE? Pues con el regalo tiene que ser, aprovecha, ¿no?, y hace el acrónimo sobre la palabra gift, ¿no?, de regalo, ¿no?, genuino, ¿no?, independiente, libre y transparente, es decir, legítimo, ¿no?, que no venga modificado, condicionado por nada, voluntario y transparente, ¿no? Todo lo contrario, si se pretende algo, lo que os decía, oye, mira que tu hijo, qué bien nos viene ahora para la empresa, que tenemos ahí una vacante, ¿te lo dicen de corazón o no te lo dicen de corazón, ¿no? Habría que buscar cuáles son las intenciones ocultas en ese ofrecimiento, ¿no? Por lo tanto, ¿qué es lo que vamos a hacer? Gestionar riesgos. Os pongo esta imagen porque me parece que es muy evocadora de lo que quiero decir. ¿Y qué quiero decir? Que cuando uno se sube en una moto o se sube a un coche, ¿qué hacen? Pues directamente se pone un casco o se pone el cinturón. ¿Qué estamos haciendo? Estamos gestionando un riesgo. Sanción económica para la integridad económica. A la integridad física, el tener un accidente, tener un menor daño o tener una lesión de menor nivel, y administrativa, que me exijan puntos. Esto lo hacemos todos los días. Cuando habéis comprado, si habéis comprado vuestra casa o alquiláis vuestro piso, veis si podéis pagar la cuota correspondiente, gestión de riesgos, ¿no? Pues de esto es lo mismo. Nosotros estamos moviendo dinero, prestando servicios. Recordemos que la contratación es claramente estratégica, pero instrumental. ¿Sirve para qué? Pues para que yo tenga una buena sanidad, una buena educación, el saneamiento funcione bien, el abastecimiento de agua potable, la educación de 0 a 3, los servicios sociales, el bienestar a las personas, cultural, bueno, que no hace un ayuntamiento, ¿no? Todo lo que hace. Pues por lo tanto se trata de gestionar esos riesgos y aquí es donde precisamente los Next Generation nos dan esta oportunidad de poner en la agenda la integridad. Ya sé que dice prevención y lucha contra la corrupción y el fraude, pero ya os he dicho que para mí el término que evoca, evidentemente, es el de integridad, ¿no? Claro, y esto nos hace preguntarnos si es lo mismo, ¿no? Fraude, corrupción en España, en nuestro Código Penal no existe el término fraude ni corrupción. Hay un conjunto de delitos, malversación, prevaricación, cohecho, soborno, pero esos son términos que engloban, ¿no?, todo este tipo de cuestiones, desviar los fondos, destinarlos a una finalidad distinta. Y la irregularidad yo la pondría como aquella en la que no tenemos esa intencionalidad de provocar ese daño, de provocar ese fraude, esa corrupción. Yo no estoy buscando, ¿no?, hacerlo, pero esto es lo que tradicionalmente nos vienen describiendo desde la Unión Europea. Y para ello tenemos que gestionar los riesgos. Claro, tenemos riesgos externos que no dependen de nosotros, una mala ley. Una ley
por ejemplo, que no se puede aplicar bien. ¿Recordáis cuando salió la ley de contratos y aquello de los contratos menores que no se podían adjudicar al mismo licitador por el importe máximo? Y de repente tenemos resolución de la Junta Consultiva que dice A, la Junta Consultiva que dice B, la que dice J, la que hizo el legislador, eliminó. Eso es un riesgo, ¿por qué? Porque al final no sabes cómo aplicarlo y uno lo hace de un modo, otro lo hace otro. Interno, por ejemplo, ¿no? Pues eso, que no tengo medios suficientes o personal profesionalizado o que institucionalmente hay pues mucha laxitud en el cumplimiento de las propias personas, ¿no? Sobre su cultura organizacional, o no tengo los procedimientos, no tengo la gestión de los mismos, no tengo la trazabilidad que os decía antes para poder detectar, ¿no? Conservar esa pista de auditoría, esa trazabilidad que resulta, pues yo creo que clave, ¿no? Y fundamental. ¿Para ello qué tenemos que hacer? La foto. Tenéis que pensar ahora, ¿no? No os voy a decir cerrad los ojos, ¿no? Que si no parece que estamos haciendo aquí mindfulness. Cerrad los ojos mentalmente y pensad, ¿cómo es mi organización? ¿Qué riesgos? Hacer una matriz de riesgos, identificarlo. Yo ya estoy en edad y ya me hago la analítica todos los años, ¿no? Y en la analítica, pues te ven, imagínate, si te sale el azúcar alto, pues me identificarán y me dirán, oye, pues evaluarán, ¿eh? El porcentaje de azúcar en sangre y dirán, oye, pues hay que, no tomes azúcar, o vamos a ponerte una pastillita para tomar todos los días para intentar controlarlo, o un parche de bueno, no me sale, pero bueno, o nos ponemos el parche, ¿no? Que yo en vez de la inyección creo que es mucho mejor, de insulina. Bueno, pues esto es así, lo mismo. ¿Cómo es mi casa? ¿Cómo es? ¿Qué tengo? ¿Qué no tengo? ¿Qué tipo de personal? ¿Dónde tengo la contratación? ¿Qué contratación hago? ¿Qué volumen de contratación? ¿Qué tipo de contratos? ¿Tengo pliegos tipo? ¿No tengo pliegos tipo? ¿Tengo contratos muy específicos, muy especializados? ¿Necesito apoyo? Pues puede ser la Diputación, la Generalitat, compañero, una compañera. Da igual, esto es importante, no vamos a saber cómo lo hacemos, distinguiendo que no van a ser los mismos. Hay riesgos que van a ser transversales, ¿no? Dentro del compliance, cuando haces esa identificación de riesgos, también los tienes que asociar a cada fase. Claro, hay uno, por ejemplo, que es transversal, conflicto de interés. El conflicto de interés se puede dar entre la persona que hace los pliegos, el que establece el informe de necesidad del contrato, pero también el que evalúa, el miembro de la mesa, el miembro del órgano de contratación, pero también el que propone la modificación, el que resuelve, el que audita. Riesgo transversal. Hay otros que no. Claro, que yo diseño unos pliegos a medida, a corte y confección de un determinado licitador, ese es un riesgo de la fase 1, ¿no? Por lo tanto, tenemos que también pensar, ¿no? Pues impulsar, primera fase, impulsar y preparar contratos innecesarios o perjudiciales que limitan la concurrencia, ¿no? Que evitemos que vengan. Filtrar información privilegiada y adjudicar directamente a un operador, ¿no? Nos saltamos los procedimientos, fraccionamos el contrato, etcétera, etcétera, ¿no? Yo tuve un proyecto, recuerdo, que ponía en la memoria el objeto de este proyecto es fraccionar el objeto del contrato. Me alegra que me lo cuente usted porque así ya le damos para atrás, no hay problema, ¿no? Pero luego en la licitación abrimos, tenemos pliegos, tenemos proyecto, salimos a la licitación, pues no adoptar las medidas para evitar esas prácticas anticompetitivas, admitir o excluir empresas licitadoras de forma sesgada, valorar sesgadamente, o resolver la adjudicación o formalizar de forma irregular, obtener en la última fase, ¿no?, prestación diferente a la contratada. Ahí os digo, responsable del contrato. ¿Quién va a conformar las prestaciones? ¿Quién va a ver la oferta? Las mejoras, cuando hay mejoras, que muchas veces yo creo que podemos proponer de mejora un viaje a Marte, que no sé si alguien lo tendrá en cuenta, ¿no? Las modificaciones injustificadas, pagos que tampoco, pagos irregulares, no exigir las responsabilidades por los incumplimientos. Es decir, son muchos, ¿no? De hecho, aquí os dejo unos cuantos, ¿no?, para que los podáis ver, pero también el tema de las prácticas colusorias, ¿no? Lo importante que es, y un ejemplo de que veáis que estas cosas pasan, están pasando. Fijaos, se reparten el mercado, las prácticas colusorias. Lo vemos a veces con determinados servicios municipales muy característicos, que vemos que en el norte están estas empresas, en el sur están en estas, se hacen posturas encubiertas. Bueno, ya lo veis, ¿no? Pues mira, he quedado con que Oviedo es nuestro. Venga, oye, pues para ellos Salamanca. Esto de estar en monopolio es fenomenal, porque no compito. Yo ya sé que yo me voy a llevar a Oviedo y tú te llevas a Salamanca. ¿Por qué vamos a competir y arriesgarnos a perder mercado? Esto pasa. Claro, los incentivos que en ocasiones tienen las empresas para obtener contratos, pues rozan, ¿no?, a lo mejor la legalidad. Por eso también es importante lo que os decía, ¿no? No hay corrupción sin corruptor, que tengan un control, que tengan sus propios programas de compliance, que estén vigilantes de la responsabilidad penal de su persona jurídica. No es nada malo, desde luego, exigírselo, ¿no? De hecho, fijaos, la última memoria de la Fiscalía decía, ¿no?, que las
modalidades delictivas, ¿no?, más asociadas a la contratación pública eran precisamente, pues, la prevaricación, la malversación, las negociaciones prohibidas a los funcionarios, y que, bueno, las modalidades eran muy diversas, ¿no? Gastos extrapresupuestarios de difícil justificación, contratos fragmentados, el concierto para cometer fraude. No lo digo yo, esto es una estadística sobre lo que sí que lleva a la vía penal. Es decir, que sigo manteniendo que se hacen la mayoría de las cosas bien, lo cual no quita que hay que gestionar el riesgo para seguir haciéndolo bien e incluso mejorarlo, y que el compliance es precisamente una herramienta muy potente, muy, muy potente para poder hacerlo, ¿no? Y donde sí que me quiero detener una parte, y luego ya enfilo la parte final para dejar un rato de preguntas, es en los conflictos de intereses. ¿Por qué? Primero, porque en esto Europa ha puesto siempre el foco. Es un tema que ahora mismo en las licitaciones, donde no se sabe por dónde licitar, por dónde recurrir, están recurriendo por conflictos de intereses, y habréis visto que las últimas resoluciones de los tribunales de recursos empiezan a abundar las de conflictos de intereses. Yo era un tema que ya trabajaba antes y me costaba encontrarlas, y ahora encuentras un montón. De hecho, conflicto de intereses, o sea, me daría ya para la hora y media solo, ¿no? Pero bueno, voy a dar unas pinceladas porque me parece muy importante tenerlo en cuenta, y sobre todo si alguno de vosotros está en fondos Next, que aunque no esté, recuerdo, artículo 64, ley de contratos, la obligación de adoptar medidas en materia de conflictos de intereses, la medida estrella, la DACE, la declaración de ausencia de conflicto de intereses. La definición, obviamente, hay un interés público que defender, imaginaros, la prestación de agua de calidad, y un interés privado, que yo me lleve dinero, que el contrato se lo lleve mi compañero o alguien de mi familia, que me den determinadas condiciones ventajosas, etcétera, ¿no? Ahí tenéis dos definiciones. La primera es la de la OCDE y la segunda es nuestra ley de contratos. Ojo, fijaos que dice cualquiera que pueda influir en la licitación, no solo que participa. Vemos que el espectro se abre mucho, ¿verdad? Y el interés, que sea financiero, económico, personal, que pudiera parecer compromete la imparcialidad y la independencia. Que pudiera parecer. Ya digo que yo soy muy crítica con esta forma de redactar. ¿Por qué? Porque a mí me puede parecer una cosa y a Isidre le puede parecer otra, ¿no? ¿Cómo delimitamos? Bueno, evidentemente, procedimiento contradictorio, contra las garantías, que son de los deberes asociados al mismo, ¿no? Y ahí donde está la orden 1030, que ha venido, pues, a darnos ese saltito, ¿no?, que recoge también, pues, aquí amplía, y hablo de intereses afectivos, intereses de políticos, de afinidad nacional, y habla tanto de los actos preparatorios como de la auditoría o el control, lo que os decía, ¿no?, con el compromiso de ese ejercicio imparcial y objetivo de las funciones. Bueno, esto son las características que aparecen en la orden 1030, ¿no?, que, bueno, tampoco me quiero detener, y sabiendo que el conflicto no siempre es real, ¿no?, y en el mundo local puede ser en muchos casos aparente, ¿no?, el potencial es cuando puede surgir en un momento, pero sí que es verdad que puede ser aparente. Lo que hay que hacer es declararlo, explicar y contarlo, ¿no?, sabiendo que tenemos otras figuras que van a ser muy, muy similares, porque de repente dirán, bueno, ya estás ahora, no, causas de abstención, ley 3092, ahora ley 40-2015, tener interés personal, amistad íntima, enemistad manifiesta, haber prestado relación de servicio en los dos años anteriores, afinidad hasta consanguinidad hasta el cuarto grado, afinidad hasta el segundo, parentesco, prestar labores como asesor, consultor, administrador de empresa, ya estaban ahí. No es que sea un conflicto de interés, es que es una causa de abstención, ojo. Causa de abstención o per ex lege. Es mi hermana, segundo grado, me abstengo, contratos. Tener un conflicto de interés no es ser una persona corrupta, es tener un conflicto de interés. Porque si tienes familiares, si has trabajado en algún sitio, pues es normal que se puedan dar estas casuísticas, ¿no? Las causas de incompatibilidad y, como os decía también, las prohibiciones de contratar. Bueno, las causas de abstención tampoco las voy a repetir, y el procedimiento para el mismo. Pero sí que recordar las especialidades que tiene el mundo local. Ley 785, ¿no? Ahí tienen que abstenerse específicamente ya los miembros de las corporaciones, no solo los empleados públicos, ¿no? De la declaración, de la votación, de la decisión, de la ejecución, ¿no? Que, bueno, es una causa de abstención que se regula similar, y luego que se establecen también esas limitaciones posteriores al cese. Todo esto, que está, como digo, muy diseminado, lo tendríamos que compendiar en nuestro programa de compliance, ¿no? Sabiendo que, como os digo, las causas de prohibición de contratar también tienen que ver con esos conflictos de intereses vinculados a los cónyuges, a análoga relación de convivencia afectiva, ascendientes, descendientes, y que al final, si no es conflicto de interés, a lo mejor es prohibición de contratar, si no es prohibición de contratar, es causa de abstención. ¿Qué sucede?
que tienen que saberlo. Porque en muchos casos yo no sé la relación de parentesco de alguien. Yo recuerdo un ayuntamiento en el que llegué que era muy endogámico y que había unas listas que solo por los apellidos casi nadie podría estar. Claro, hay que generar esa cultura, esa concienciación, esa formación para que en las DACI, si hay alguna relación que pueda generar un posible conflicto de interés, pues la declaremos, lo gestionamos y ya está, ¿no? Ahí los tenemos, ¿no? Sabemos que cuando toman posesión tienen también esta obligación los responsables políticos, ahora en junio, cuando han tomado posesión, los salientes, los entrantes, declarando ahí también esas posibles causas de incompatibilidad, de actividades, de bienes que puedan generar un posible conflicto, extensibles también al personal directivo, ¿no? Como vemos, tenemos muchísimos elementos. ¿Qué pasa? Que están pues como muy atomizados a lo largo de distintas normas y que afectan a cuestiones distintas. ¿Qué es muy importante que deberíamos de fijar dentro de nuestro programa de compliance en la contratación para cumplir también con el 64? Los elementos básicos. ¿Quién tiene que firmar? Identificar quién firma. Explicar claramente, con ejemplos, qué es el conflicto de intereses. ¿Cuándo hay que presentarlo? ¿Cuáles van a ser los elementos de verificación, de supervisión? ¿Y si se incumple? ¿Qué sanciones vamos a aplicar? ¿Y qué pasa si yo detecto el conflicto de intereses cuando se están haciendo los pliegos o cuando ya estoy certificando la obra? No es lo mismo, ¿no? ¿Cómo? Tenemos que responder a todas estas preguntas y esto lo hacemos a través del protocolo que incorporamos a nuestro programa de compliance, ¿no? Y ahí ya también, como sabéis, la incorporación de la tecnología, Minerva, ¿no? A través de la Ley de Presupuestos Generales del Estado primero y de la Orden 55, que a todos los que tramitéis fondos os va a sonar, pero que además es un buen elemento, ¿no? Como os decía, el conflicto de intereses no es corrupción, es una situación de hecho que tiene su base en un interés legítimo que si no hace que tú adoptes una determinada actuación o dejes de adoptarla, pues porque es tu hermana, porque es tu familiar, porque es una persona de tu círculo de intereses, no tiene ningún tipo de problema, ¿no? Ahí tenemos esos mecanismos, como digo, que bueno, son preventivos, ¿no? Las declaraciones, las limitaciones posteriores al cese, las prohibiciones de recibir regalos, las prohibiciones de contratar y los reactivos. Pero aquí ya no queremos las denuncias, y también ahora a través del sistema interno de información, la aplicación de un régimen sancionador, el recurso especial en materia de contratación, que ya digo que ahora están viniendo un montón de recursos por la vía de los conflictos de interés, el recurso contencioso administrativo y la jurisdicción penal, que resulta, yo creo que, nuestra última frontera, ¿no? Nuestra última frontera. Y ahí es donde, como os decía, tampoco quería dejar de apuntaros el tema de la tecnología. Claro, hoy que vivimos en la era del dato, el conocimiento y la información, tenemos que tener datos abiertos, reutilizables, que nos van a permitir detectar patrones, ¿no? Todos hemos escuchado hablar ahora de ChatGPT, del data mining, del metaverso. Bueno, ¿qué datos necesitamos? ¿Cómo los tenemos? ¿Quién los puede usar y cuándo se pueden usar? Eso es muy importante, ¿no? Tenemos ahí pues, ese momento de disrupción tecnológica que va a llevar mucho y que va a ayudarnos sobre todo en la evaluación de riesgos automatizada. En Galicia, por ejemplo, el Consejo de Contas está trabajando en una herramienta de evaluación de riesgos para poner a disposición de las entidades locales. Me consta que Tribunal de Cuentas y OCEX están trabajando también en herramientas comunes de tecnología, ¿no? ¿Para qué? Pues para hacer esto, data mining. Claro, para eso tenemos que tener implantación de la administración electrónica, básico, contratación electrónica adintra y contratación electrónica adextra, que es ahí precisamente donde, como os decía, entraba Minerva. Aquí os dejo simplemente el apunte de los sistemas, ¿no? De datos, tanto de suscripción, adhesión o convenio, como los que podéis tener de datos abiertos, ¿no? Aracne es la que utiliza la Unión Europea y las ideas clave para poder usar los datos en un programa de compliance para hacer minería, para hacer evaluación de riesgos es bueno, tener claro qué es qué, poder triangular los datos, tener esa disponibilidad y calidad de los datos y la capacidad de explotarlos pues con personal que tenga conocimientos, que tenga capacidad, que esté profesionalizado, ¿no? Fijaos, esto es una investigación que llevó a cabo Manuel Rodríguez, que es un profesor de la Universidad de Oviedo, y él con sus medios, sin acceder a los datos de la agencia tributaria, sin acceder a los datos de ninguna otra actividad pública, solo con la plataforma de contratos del sector público, donde al menos el 50% eran PDFs que no tenían metadatos, encontró no estos tres casos, muchísimos casos, ¿no? Por lo tanto, hay que seguir avanzando también en esta línea y forma parte del mismo, ¿no? Fijaos que esto es muy importante, esto que nos dice el OIRESCON, ¿no? Necesitamos una única fuente de datos, ¿no? No dejar de picar datos, ¿para qué? Para que con esa fuente de datos
podamos extraer todo esto. Pues en Brasil tienen el programa ALIS, el programa Mónica, donde monitorean, gestionan la contratación. Ahora nosotros aquí tenemos Minerva, Europa tiene Aracne, todo eso, ¿no? Digamos que la alianza entre tecnología y compliance es clara, ¿no? En definitiva, ¿no? Se trata de evitar la corrupción, claramente, ¿no? Partiendo de esa premisa de que la transparencia ayuda y mucho, ¿no? A evitarla, de reforzar la ética, ¿no? Ya sé que a veces, como digo, la ética evoca cuestiones pues, un poco más lejanas, pero ética personal, la profesional y la de la organización. Es decir, el ayuntamiento, qué misión tiene, cuál es su visión, cuáles son los medios, cuáles son los valores, cuáles transmiten sus relaciones a la ciudadanía, cuáles transmiten sus relaciones a los contratistas en los pliegos. Hay que ir dejando muy apuntalados todos estos temas también, ¿no? Evitando pues, la falta de comunicación. Si aprobáis un buen plan de compliance o un buen plan antifraude y no lo conocen, mal. Y esto es el 50% de las entidades que yo conozco. Han hecho encuestas y la gente no conoce sus instrumentos. ¿De qué sirve autorregular, dotarnos de herramientas, ¿no? Como os digo, es preferible hagamos algo sencillo, pero comuniquemos lo que llega a todo el mundo, ¿no? Publicando y determinando, ¿no? Qué comunicar, cuándo comunicar, ¿no? Se dice que lo que no se ve no existe. Estoy completamente de acuerdo, ¿no? Y por supuesto, formación, información, formación, información, ¿no? Sabiendo que, bueno, hay que evitar la corrupción como ese abuso de poder, ¿no? Y al final no se puede uno creer el factor de falseo que está identificado por Arieli, ¿no? Como que si todo el mundo lo hace, ¿por qué yo no? Pues expliquemos, demostremos, ¿no? El programa de compliance evoca también un compromiso, ¿no? Interno y externo, con la integridad, con el buen hacer, con hacer bien las cosas. ¿Nos vale el de otro ayuntamiento? Depende. Tenemos que adaptarlo. Yo he visto planes antifraude que son una desgracia porque un ayuntamiento chiquito se ha cogido el maravilloso y estupendo de un gran ayuntamiento o de un ministerio y claro, lo que os decía, nos imponemos unas obligaciones que no vamos a poder atender. Bueno, pues pensemos. Claro que no tenemos por qué coger la hoja en blanco, pero intentemos ajustar, aquilatarlo, ¿no? Desde ese punto de vista y para ello, como os decía, es fundamental la profesionalización, evaluar, ¿no? Y recordar cuál era uno de los elementos, que hay responsabilidad de muchos tipos, disciplinaria, en materia de buen gobierno, civil, patrimonial, contable y penal. La penal no queremos vernos bajo ningún concepto, pero la contable es rápida. Si alguno de vosotros ha caído o bien el OCEX o bien el Tribunal de Cuentas, habéis visto que rápidamente tramitan diligencias, llaman, piden pruebas, evitémoslo. Y sobre todo, si al final nos vemos en un expediente de estos, tengamos nuestro expediente estupendamente. Pero como digo, con toda la trazabilidad, con toda la documentación, motivando todas las decisiones. A veces hay decisiones que pueden ser comprometidas, pues porque la ley no es clara. O la situación es una situación inédita y en la que no nos habíamos visto. Expliquemos siempre muy bien los procesos de toma de decisión. Uno de los pilares del compliance es el principio cumplir o explicar. Yo cumplo rajatabla, fenomenal. No cumplo, explico. Oye, mire, sí, efectivamente la ley dice eso, pero esta situación es esta, sean estas características, este contexto, cumplir o explicar, ¿no? ¿Por qué? Porque si mañana, por lo que sea, tienes que responder ante una investigación, lo vas a encontrar de una forma mucho más sencilla, ¿no? Simplemente aquí os dejo también unas referencias de un informe en el que he participado como miembro de la Fundación Wolters Kluwer, del Observatorio de los ODS, en el que analizamos precisamente, ¿no?, toda esta situación de la transparencia como antídoto a la corrupción. Dos obras también en abierto. Yo soy coordinadora del grupo de integridad en la contratación pública de la FEM, donde hemos publicado la guía de integridad, el código de buenas prácticas, que están en formato abierto o digital y que podéis encontrar a vuestra disposición. Y ya para cerrar, una reflexión, ¿no? Quizás ahora, después de haberme escuchado y de haber comprimido, ¿no?, en este tiempo tanto contenido, decís... Pero es eso, ya está la secretaría, ya está la intervención, luego tenemos a la sindicatura de cuentas, consejo de transparencia. El tema no es más controles, sino la eficacia de los controles, ¿no? Y para ello es importante pensar en esto, reflexionar adecuadamente sobre el cambio cultural que necesitamos. Y aquí os dejo luego, como os lo pasaré, ¿no?, el cómo luchar contra la corrupción en la contratación pública, pues, como no podía ser de otra manera, le he preguntado a ChatGPT, ¿no?, y les dice, bueno, pues legislación y regulación sólida, licitación abierta y competitiva, supervisión y fiscalización, capacitación y concienciación, tecnología, sanciones, consecuencias, protección de denunciante, participación ciudadana, cooperación internacional y evaluación y mejora continua. La verdad es que me sentí pues, relativamente satisfecha porque además sabéis que ChatGPT funciona así, ¿no? Coge toda la información, la ordena y la clasifica. Digo, bueno,
pues me coincide bastante bien con lo que yo tradicionalmente vengo diciendo, ¿no? Fijaos, lo que dice es que, en resumen, lo que requiere es de un enfoque integral que combine medidas legales, procesos transparentes, supervisión efectiva y la participación activa. ¿Para qué? Para garantizar que se usen los recursos públicos de manera eficiente y en beneficio de la sociedad, ¿no? En ese sentido, os dejo también las reformas que propone la Fiscalía, que tienen mucho que ver con esto, ¿no? Dice, hay una amplia brecha entre la legislación y la implementación. Es decir, hay falta de cumplimiento normativo. No lo digo yo, lo dice la memoria de la Fiscalía del año 2021, que era la última disponible en mi última consulta, ¿no? Es decir, tenemos las leyes, pero no las tenemos implementadas. Para eso necesitamos dotarnos de un plan de acción. Esto es el programa de compliance, claramente. Y por eso, ya para finalizar, con dos frases que me caracterizan y, si por supuesto, a vuestra disposición para lo que necesitéis, hay dos que me gustan mucho. Una es que hace referencia a la ética, a la integridad, y otra a la transparencia, ¿no? La transparencia, evidentemente, cuanto más te observo, mejor te comportas, yo diría, con sus excepciones. Y la que a mí me gusta, ¿no?, que se sabe, la integridad es hacer lo correcto aunque nadie nos esté mirando. Es decir, oye, yo sé que esto es lo que tengo que hacer. Pero también es verdad que también vivimos en mundos de grises. No todo es blanco y no todo es negro. Dotémonos de un elemento que nos permita movernos en los grises, porque también uno de los elementos tipo del programa de compliance es tener ese compliance officer, que puede ser, si ya lo tenéis, la comisión de ética, la comisión de antifraude, alguien a quien preguntar. Yo tengo un dilema, tengo una duda, oye, me han preguntado esto, me han pedido, me ofrecen esto, ¿qué puedo hacer? ¿No? Porque a veces, si tomo yo la decisión por mi cuenta, a lo mejor me equivoco, ¿no? Así que, bueno, muchísimas gracias por vuestra atención. Ha sido un placer compartir este rato y quedo, por supuesto, a vuestra disposición para comentar aquello que consideréis oportuno y poder arrojar algo de luz, si es posible, animándoos, desde luego, a que os animéis a implementar todas estas cuestiones y a profundizar en ello, que, como digo, no solo es una buena práctica ni una recomendación, es una obligación legal. Muchísimas gracias. Muchas gracias, Concepción, por tus explicaciones, por los recursos que nos has dado y por los temas que nos has planteado. No sé si hay alguien de la sala que quiera hacerte una consulta. Aquí en el chat hay una pregunta que no sé si la puedes ver, si no te la leo. Yo no la veo. Pero te la leo. Dice, ¿cuándo es obligatorio tener un modelo de compliance y un compliance officer para contratación o en otros ámbitos de una entidad del sector público? ¿En qué normativa lo podemos encontrar? No me ha quedado claro, gracias. Vale, bueno, como decía, el programa de compliance en sí mismo está asociado a la responsabilidad penal de las personas jurídicas, que artículo 31 bis del Código Penal exime de esta responsabilidad a las administraciones públicas territoriales. ¿Qué sucede? Que las que son sociedades mercantiles que operan en el sector económico, estas sí que tienen esa responsabilidad penal. ¿Y el programa de compliance es obligatorio? Bueno, digamos que es muy recomendable. ¿Por qué? Porque funciona como un eximente de la responsabilidad penal. Si no somos una de estas entidades que estamos obligadas por la responsabilidad penal, para mí también es recomendable. ¿Por qué? Porque si tenemos fondos europeos, sería nuestro plan de medidas antifraude. Ya digo, le podemos llamar programa de compliance, le podemos llamar plan antifraude, plan ético, plan de integridad, sistema de integridad, lo que queramos. Pero las bases, los marcos, los procedimientos son los mismos, son exactamente los mismos, no son los que nos apoyan precisamente en el mismo. Y si no tenemos ninguno de ellos, el programa de compliance en realidad es la fórmula para dar cumplimiento a las obligaciones establecidas en el artículo 64 de la ley de contratos. Recordáis, los órganos de contratación están obligados, adoptarán medidas para prevenir y luchar contra el fraude, la corrupción, los conflictos de intereses, promover la libre concurrencia, evitar la distorsión de la competencia. Letra de ley. ¿Qué hemos hecho? ¿No? Le diga a esta persona que está hablando que piense, ¿tenemos algo que responda a ello? Si no lo tenemos, el programa de compliance responde exactamente como un cuadro a medida. No sé si hay más preguntas y no sé si está el micro en la sala para que la puedan escuchar. Pues es
que si no està el micro no es la poden formular. Online sí, però no sé si hi... si està el micro en la sala, jo no la veo. Isidre, em sents? Sí. No hi ha cap qüestió a la sala. Digue'm. No hi ha cap pregunta a la sala. No? Vale, pues entonces te despedimos y a ver si la próxima vez nos podemos ver personalmente. Pues eso espero y sobre todo quiero aprovechar para agradecer la invitación a Isidre, a la escuela y felicitarle desde luego por estos seminarios en un área en la que es necesario, pues como he dicho, la formación continua, la profesionalización y seguir, bueno, pues reforzando los marcos de integridad, porque como vemos, pues por desgracia todavía hay quien no lo aplica adecuadamente. Muchísimas gracias. Vale, hasta luego. Muchas gracias. Seguim amb la segona part de la sessió d'avui del seminari de contractació, que està dedicada als riscos de la contractació i està dividida en dues ponències. La primera està titulada Els delictes penals derivats de la contractació pública i anirà a càrrec del senyor Juan Carlos Zayas Sabada. Currículum que m'han passat és llarguíssim, vull dir, intentaré fer un resum. No serà només per això, segur. Llicenciat en Dret per la Universitat de Barcelona, actualment és advocat en exercici, especialitzat en dret penal, moltíssima experiència docent, professor de dret penal del màster de pràctica jurídica del Col·legi d'Advocats de Barcelona, membre de la comissió coordinadora del màster en advocacia de la Universitat de Barcelona i l'il·lustre Col·legi d'Advocats de Barcelona, també un llistat impressionant de cursos, de ponències i de publicacions en defensa del jurado, preceptos de la llei 37-2011, etcètera, etcètera. Agrair-li la seva presència, agrair-li que hagi acceptat la invitació de l'escola i presentar també el Rafael Entrena, que la seva ponència es titularà Els expedients de contractació des del punt de vista del Tribunal de Comptes. També m'han passat un currículum molt llarg, llicenciat en dret a la Universitat de Barcelona, màster en dret penal a la Universitat de Barcelona, especialitzat en dret administratiu, en dret penal econòmic, ha estat lletrat assessor de la Universitat de Barcelona, està en situació d'excedència del Gabinet Jurídic Central de l'Ajuntament de Barcelona, també moltíssima docència, publicacions, etcètera, etcètera. Ha estat durant molts anys professor associat de dret penal de la Pompeu Fabra i actualment és professor del màster d'advocacia. A més, és expert en polítiques i normatives de transparència de la matèria de la qual vas estar en aquesta mateixa sala doncs, bastantes vegades quan la llei de transparència estava tan en boga i tan en moda, tan de moda. Està establert també al final, esperem que doni temps perquè ara em deia el Rafael que és una matèria molt densa, però una estoneta perquè pugueu fer preguntes, d'acord? Us demanaríem que us espereu a que acabin els dos ponents i aleshores baixarem nosaltres amb el micro i farem el torn de preguntes. També agrair-te, Rafael, evidentment, doncs, que hagis acceptat la invitació i com que això és molt dens, jo no us molesto més i quan vulgueu ja podeu començar. Moltes gràcies. Començaré jo aquesta part de la ponència referent als delictes penals amb la contractació i després ja, com ha dit aquí el presentador, després ja farem un torn o intentarem fer un torn de preguntes. Per el que respecta a la meva ponència, clar, parlar de delicte penal i contractació, doncs podíem estar aquí una setmana i encara ens mancaria temps. No? La casuística és molt complicada, molt complexa, perquè el tema de contractació és molt complexa i més ara amb la reforma, l'última llei del 2017, que és una llei extensa, complicada d'entendre, suposo que per vosaltres que sou del món administratiu, presumeixo, i no tant del món penal, esperem que no sigueu del món penal, doncs teniu més coneixement del tema de contractació administrativa. Però per nosaltres, pels que venim de l'àmbit penal o estrictament penal, doncs clar, tens que entrar inevitablement a intentar entendre una mica el funcionament dels contractes administratius i de tot el que són ara criteris, per exemple,
s'ha fet un esment al tema de la transparència i tot això. No? Per tant, clar, la casuística delictual, per dir-ho d'alguna forma, amb temes de contractació, és molt gran, és molt llarga. Per tant, jo el que intentaré fer, perquè la ponència és molt limitada amb el temps, no? Intentaré fer és, primer de tot, anticipar-vos que tindreu la ponència penjada a l'aula virtual on teniu vosaltres aquí l'Escola d'Administració, us les enviarà, per tant, no us preocupeu per la referència contínua que faré a sentències. He preferit fer un comentari inicial sobre dues qüestions que per mi són interessants i que afecten directe o indirectament el tema de la contractació administrativa, encara que es poden aplicar a qualsevol tema relacionat amb delicte i administració. Un d'ells és el tema de la jurisdicció penal versus o envers o davant, o com vulguem dir-ho, de la jurisdicció contenciosa administrativa, i un altre és el tema del famós delicte de prevaricació, perquè al final, quan parlem de delictes en l'àmbit de l'administració, també en l'àmbit de la contractació, acabem sempre en el 404, que és el famós delicte de prevaricació. Després n'hi ha altres delictes relacionats amb el tema de l'administració pública, de la funció pública i de la contractació, però aquest, és per dir-ho d'alguna forma, és l'estrella, és el rei de tots els delictes, per tant, faré una referència. Després faré un breu repàs per la casuística en temes de contractació, sempre des del punt de vista penal, i finalment faré una referència també al tema de la funció dels secretaris, entenent per secretari interventor, secretàries interventores, a partir d'un article del que era sotfiscal de delictes administratius i urbanístics aquí a Barcelona, ara ja no està aquí a Barcelona, perquè entenc que és interessant que vosaltres que esteu al món de l'administració tingueu un coneixement o tingueu una idea de quina és la concepció que té la Fiscalia, més concretament la Fiscalia de Catalunya, que és la que ens interessa, sobre la funció del secretari interventor, perquè al final sempre acabem per valorar el caràcter penal o no d'una actuació, sempre acabem topant amb quines són les competències d'aquests òrgans que tenen una participació fonamental dins de l'actuació administrativa. Comencem una mica pel tema de la jurisdicció contenciosa administrativa i la jurisdicció penal. Suposo que ja més o menys teniu una idea d'això i si esteu en una administració pública treballant, doncs, insisteixo, espero que no us hagi tocat, però per almenys heu sentit el que avui dia està al carrer. Avui dia els conflictes polítics i els conflictes administratius se'n van a resoldre fonamentalment o preeminentment i cada vegada més a la jurisdicció penal. Això és així. Com estem en família, diré que jo, que soc penalista, doncs mira, podria dir que està bé, però això és una opinió que no respon a una idea objectiva de lo que hauria de ser l'activitat administrativa i el control de l'activitat administrativa. Però és així. En part, és així per dues qüestions. Per la claudicació de la jurisdicció contenciosa, i hem de dir-ho, no sé si el pròxim ponent estarà d'acord, però hem de dir-ho, la jurisdicció contenciosa avui dia és una jurisdicció molt problemàtica pel temps que triguen els assumptes a resoldre, molt problemàtica, i no vull entrar perquè no és el cas, ni possiblement tinc els prous coneixements, perquè la llei de la jurisdicció contenciosa jo crec que és una llei que és poc operativa per resoldre els problemes que hi ha avui dia. I tots aquests, i després hi ha un altre element, que és que, bueno, tots ho sabem, no cal només que veure la televisió. Els polítics, doncs, prefereixen anar-se per resoldre problemes d'un contracte administratiu, d'un procediment administratiu, quan sospiten que hi ha alguna irregularitat, prefereixen anar-se a la jurisdicció penal, que a més té un rebombori, té un efecte públic, té un efecte d'escarni públic que no té la jurisdicció administrativa, perquè una persona que està veient la tele doncs no sap si s'ha interposat un recurs contenciós o no, però sí que sap si un alcalde o un secretari ha estat imputat, perquè això sí que surt als mitjans. Per tant, moltes vegades la baralla política o la impugnació política de qüestions d'irregularitats i d'activitats administratives, també en matèria de contractació, doncs acaben anant als jutjats contenciosos, als jutjats penals.
Hi ha una raó, a més processal, tècnica, perquè això sigui així i perquè últimament, o quan dic últimament, els últims anys, la veritat és que la pròpia jurisdicció penal ha reivindicat la seva autonomia davant de la jurisdicció contenciosa. Fa 30 o 40 anys era impensable que quan una persona detectava en un procediment de contractació una irregularitat, encara que fos greu, era impensable que anés directament a la fiscalia a denunciar-la abans de passar per la jurisdicció contenciosa. Jo recordo quan feia la meva passantia, no?, amb l'advocat que feia la passantia, que deia, bueno, però no podem posar una denúncia perquè primer tindríem que sentir el que diu la jurisdicció contenciosa respecte a aquesta irregularitat. No? Anem a veure què diu el contenciós. Si el contenciós diu que aquest alcalde, aquest secretari, aquest interventor, o aquest, en fi, l'autoritat que sigui, ha comès una il·legalitat manifesta, s'ha apartat totalment del procediment, llavors sí que podríem interposar una denúncia. Però, si no és així, no la podríem interposar. Aquesta concepció avui dia està àmpliament superada. Per què? Perquè hi ha un article, la Llei Orgànica del Poder Judicial, que és l'article 10, que va establir, que, insisteixo, això ho tindreu penjat, que va establir el principi de que les jurisdiccions, inclosa la penal, són autònomes entre si, és a dir, i no tenen necessitat d'apreciar o d'esperar a veure què és el que diu una altra jurisdicció encara que el tema afecti aquesta altra jurisdicció. Traduït en termes penals, és a dir, la jurisdicció penal és totalment autònoma per valorar si en un procediment de contractació o en un procediment d'anomenament d'un funcionari s'ha pogut infringir o no la norma administrativa. I no hi ha, i no existeix el que es diu el reenvio a la jurisdicció contenciosa perquè primer es pronunciï. Vale? Això entra en conflicte amb l'article 4 de la Llei d'Enjudiciament Criminal, que diu que els sols efectes prejudicials, quan un tribunal penal necessiti determinar un concepte o una idea o un dato de caràcter administratiu per valorar si s'ha comès el delicte, tindrà que suspendre la tramitació del penal per anar-se al contenciós. Llavors, el que raona el Tribunal Suprem és que la Llei d'Enjudiciament Criminal és una llei normal, de categoria, és una llei de determinada categoria, mentre que la Llei Orgànica és una llei orgànica, com el seu del Poder Judicial, té rang superior i, per tant, el que estableix l'article 10, que és la independència de cada una de les jurisdiccions, té preeminència sobre el que diu la Llei d'Enjudiciament Criminal. Resultat. Pues ara, si tenim que anar a una jurisdicció lenta en la qual per demanar un paper has de demanar-ho a través d'una documental que el jutge te l'admetrà o no te l'admetrà, passes d'això, per dir-ho d'alguna forma, i perdoneu per l'expressió, i te'n vas a una jurisdicció com és la penal, en la qual el primer dia pots demanar-li a l'Ajuntament o a l'òrgan que correspongui que enviï tots els expedients de la qüestió que tu vols examinar. És a dir, si és un contracte, doncs enviï vostè tot el procediment de contractació des del principi fins al final. I després ja valorarem. I a més, cridarem a l'alcalde, al secretari, a l'interventor i tots els que passin per allà perquè vinguin a declarar com a investigats. I després ja valorarem si els deixem fora o no els deixem fora. Això és el que passa avui dia, en general, no vull tampoc ser exagerat, a les administracions. Primer punt, preeminència de la jurisdicció penal. Segon punt, el delicte de prevaricació. Mireu, jo us diré una cosa, i no sé si el meu company, el Rafael, coincideix amb mi. Quan llegeixes sentències del delicte de prevaricació del 404, allò el funcionari públic no, que dicti una resolució arbitrària injusta, no, sabedor de que és injusta i tal, i comences a estudiar les diferents teories o comences a mirar un llibre, et diuen allò de dir, bueno, hi havia una teoria fa molts anys que deia que només es podia considerar prevaricador la decisió d'un òrgan polític o funcionarial o una autoritat en general quan s'apartava manifestament d'una forma grollera, d'una forma tan patent de la legalitat que era evident que allò tenia que ser un delicte. Aquesta era una teoria objectiva de fa molts anys. No? I llavors, si continues llegint el manual o l'article, diran, però això ja està superat. Avui dia no hem d'anar a veure si el funcionari o l'autoritat s'ha apartat manifestament, grollerament de la legalitat, sinó que hem d'anar a veure si n'hi ha una intencionalitat d'imposar la seva voluntat sobre la llei, sobre la Constitució. En fi, són tots
Vale, molt bé, assumeixes això i dius, bueno, aquest és el nou criteri del Tribunal Suprem. Quan ja tens introduït aquest criteri, llavors llegeixes una sentència del Suprem que torna a dir, en un assumpte, no, que no, que per determinar si l'autoritat o funcionari ha incorregut en una prevaricació, tens que tornar a mirar si allò és molt patent i és molt manifest, que si no, tindries que anar-te a la jurisdicció contenciosa. Vull dir-vos amb això que si algun dia us dediqueu a mirar sentències de la prevaricació, no? Per lo que sigui, per esport, anem a dir-ho així, no per necessitat, pues arribarà un moment que direu, bueno, a veure, quins són els criteris exactes per determinar... Clar, també és difícil en penal determinar criteris exactes per determinar si una cosa és si un incompliment de la legalitat d'un funcionari és prevaricador o no és prevaricador. Ha de ser que sigui molt manifest i si no és manifest no ho és? Ha de ser que no sigui tan manifest? I al final qui ho diu? No? O sigui, és un tema molt complicat. I llavors com a conclusió, el que acabes veient és que depèn del cas i depèn del tribunal. I inclús dins del propi tribunal, per exemple, el Tribunal Suprem, pues té les seves varietats. Jo aquí, a la ponència, després d'explicar una mica les teories de la prevaricació, molt sumerament, perquè tampoc us correspon ara entrar en temes penals de profunditat, us he posat una interlocutòria, un auto del Tribunal Suprem de fa poc, del 2020, que és un auto en el qual el ponent va ser el president, el Marchena, 9/6/2020, insisteixo, ho tindreu aquí als apunts, a la ponència. És un cas d'un aforat, per tant, el Suprem, quan té un cas d'un aforat que és ell el que té que determinar el que és una prevaricació o no, a vegades aplica criteris diferents dels que aplica quan li ve un assumpte en cassació a conèixer que és d'una audiència. No? Però sí que estableix tota aquesta teoria de que bueno, s'ha de veure al final si la infracció de la... Primer fa el discurs aquell de que la jurisdicció penal no pot substituir la contenciosa administrativa perquè tal, nosaltres no podem fer això, vale, molt bé. I després diu això, bueno, que la decisió ha de ser arbitrària, però al final, per el que ens interessa, i no puc insistir més ara en aquest tema, al final fa una referència d'una frase que està aquí, que jo us la poso, que diu una de les condicions que s'han de mirar o per valorar si realment una infracció o una irregularitat administrativa pot tenir caràcter penal prevaricador és allò que diu que ocasioni un resultat materialment injust. Mireu, això té que veure amb el tema de contractació. Per què? Perquè hem d'entendre una cosa, i això és humà, entendre-ho. Al final, quan un jutge o un polític o una persona, és igual, o un ciutadà, valora si amb algun expedient administratiu hi ha una irregularitat, un expedient de contractació, no? Perquè estem parlant de contractació. Al final, el que acaba mirant, i els ciutadans això ho veuen d'una forma instintiva, és dir, s'ha perjudicat algú? No? Els interessos econòmics de l'Ajuntament s'han perjudicat amb aquesta decisió d'otorgar un contracte a aquesta persona? Otorgant un contracte a aquesta persona s'ha deixat de banda o s'ha perjudicat els interessos d'un altre contractista? O otorgant un contracte l'Ajuntament ha pagat més diners del que tenia que haver pagat per aquest servei? Al final em direu, home, això és molt poc jurídic, no? Això ho pot entendre qualsevol persona. Bueno, doncs sí, però aquest criteri del benefici i de si s'ha perjudicat alguna persona en matèria de contractació és el que al final, com intentaré explicar-vos per les sentències que us relacionaré, al final és el que tenen en compte els tribunals penals per diferenciar, no? o per deixar caure un assumpte dins de la il·legalitat administrativa per prevaricació o deixar-lo fora de la il·legalitat administrativa. No està la llei, el 404 no és més, la teoria general et diu que el 404 és un delicte de mera activitat, no és de resultat, no cal que l'activitat o l'acte prevaricador comporti un perjudici efectiu, ni econòmic ni personal, no cal, no ho diu la llei. El propi Suprem, quan llegeixes la teoria general que explica, diu esto es un acto de, no, és un delito de mera activitat, però a continuació, quan té que jutjar un cas, et diu, bueno, hem de mirar a veure si s'ha produït un perjudici real, perquè, home, si s'ha produït un perjudici real, doncs és evident que això sí que mereixerà potser una persecució penal. Bé, és un element que no està a la llei, que tu t'inventes, però que està bé, ens pot servir una mica per valorar quan ens trobem davant d'una irregularitat si això podrem acabar amb un jutjat declarant penal o podrem acabar amb la jurisdicció contenciosa administrativa. Vale? Això és la segona reflexió que us volia fer, molt, molt lleugera, sobre el delicte de prevaricació. Ara us comentaré, o intentaré comentar-vos, no, sense trepitjar
el que diu el company, una mica un recopilatori jurisprudencial dels temes que jo crec que són més importants avui dia en tema de contractació i il·lícit penal. No? He intentat fer-ho una mica d'ordre, d'ordenar una mica les centenars de sentències que hi ha sobre aquest assumpte. En primer lloc, em referiré a l'estrella de tot aquest assumpte, el contracte menor, el famós contracte menor, la font de tots els problemes, o de quasi tots els problemes en els ajuntaments, en les administracions. És ben cert que amb administracions de l'Estat i tal és més difícil que hi hagin problemes, però si vosaltres pertanyeu a entitats locals, no, entendreu o haureu sentit el problema del contracte menor. El contracte menor, doncs, bueno, és un contracte que per la seva lleugeresa procedimental i per la seva falta de controls fins a un cert punt, encara que la llei actual de contractes del sector públic intenta també resoldre aquest problema, doncs és un contracte que dona lloc o pot donar lloc a marges d'arbitrarietat o de maniobra per part del poder polític o el poder administratiu administratiu molt amples. Llavors, jo aquí he sintetitzat i aniré una mica ràpid. Per exemple, problemes entorn al contracte menor. No? Primer, l'omissió de l'objecte del contracte, de la duració del contracte i del preu del contracte. Això és relativament normal. És a dir, encara que ara la llei et diu que l'informe que ha de fer l'òrgan de contractació precisament ha de fer un informe sobre aquests aspectes. Quin és l'objecte del contracte menor, quina és la duració del contracte menor i quin és el preu, perquè són aquests tres ítems on es produeixen les possibles irregularitats. No? Aquí us poso una sentència del Tribunal Suprem del 2015, en el qual es condemna amb un concejal, amb un regidor d'urbanisme, que diu que, i el Tribunal Suprem considera que és una prevaricació, centrant-se en el fet de que ometia, no? Ometia en els informes que feia concretament aquest dato, quin és l'objecte d'aquest contracte. I el Tribunal Suprem el que diu és, diu, bueno, ometent quin és l'objecte d'aquest contracte, podia passar per un contracte menor, el que en realitat no era un contracte menor. Per tant, quan tu ets a l'òrgan de contractació i tens que fer un informe o tu tens que assessorar a l'òrgan d'administració, avui dia s'ha d'anar amb cuidado amb el tema dels contractes menors de determinar quin és exactament el contingut d'això. I faig una referència i una relació, una vinculació d'aquest tema amb el tema de la Laura Borràs. El tema que s'ha jutjat ara al Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. A veure, és un tema complex, és un tema que té altres derivacions penals, però en el fondo, el tema de Laura Borràs, si no hagués sigut, perquè a part de la discussió sobre si es podia contractar contractes menors per les activitats que feia l'Institut de Lletres Catalanes i a part de que s'han trobat, diguem-ne, elements penals que sí que poden denotar, o el tribunal entès que denoten una voluntat prevaricadora, si traiem això, si traiem els correus que hi havia entre la senyora Borràs i el senyor que li adjudicaven els contractes i netegem una mica la qüestió, diguem-ne, més mediàtica i més, no? I ens centrem al tema administratiu, doncs el tema de la senyora Laura Borràs tenia un interès administratiu molt alt, el que passa que l'interès administratiu s'ha vist xafat per l'interès mediàtic, no? Però tenia un interès administratiu molt interessant, que per cert he de dir, amb el màxim de respecte, no vull aquí ficar-me amb companys, i més que no hi són, he de dir que jo vaig pensar que l'estratègia, una de les estratègies de defensa per d'impugnar els correus i tot això, que és molt correcte i ho entenc, jo vaig pensar que l'estratègia de defensa també vindria per portar un catedràtic, un expert, bueno, dic un catedràtic, en fi, ja m'enteneu, no? Un expert en tema de contractació administrativa per intentar justificar i dir, no, miri, perdoni, una mica el que ella deia verbalment, no?, a les seves declaracions, deia, no, miri, els contractes que va otorgar a l'Institut de Lletres Catalanes, contractes menors, tenien una possible fonamentació, no eren contractes prevaricadors. Ja sé que li donava sempre la mateixa persona, d'acord, no?, però no eren contractes prevaricadors perquè l'objecte del contracte, bueno, és molt discutible. I entrem aquí amb el tema de l'objecte del contracte menor. No? De fet, quan la intervenció de la Generalitat li diu a la senyora Borràs, escolta'm, és que detectem que a l'Institut de Lletres hi ha molts contractes menors, el que ella contesta per escrit, amb raó sense, jo no vull entrar, tampoc és el fòrum per fer-ho, no? Amb raó sense diu, jo entenc, no sé si era una cobertura o ho deia sincerament, però sí que diu, jo entenc
que pel tipus de contractació i l'objecte de la contractació que jo faig, això ho puc fer a través d'un contracte menor. No? Bueno, jo pensava que al judici doncs, vindrien aquí experts en administratiu a explicar aquest tema, i això no va passar. Bueno, és un tema de... Però, per exemple, us posaré un exemple d'aquest assumpte, no? Que suposo... Si, un dels temes que es van discutir i que el tribunal va dir que entenia que no podia ser tramitat com un contracte menor i que era una infracció de la normativa dels contractes menors era que es contractava, el senyor Isaías, direm només el nom, que és el que sortia a la premsa, es contractava, entre altres coses, per fer una feina que consistia en treballos de creació, desenvolupament i administració del portal web, no? de l'Institut de Lletres Catalanes. Clar, trabajos de mantenimiento, de trabajo, no, de mantenimiento no digo, creación, desarrollo y administración. O sea, un señor que ve, crea una página web para una administración, en este caso Lletres Catalanes, ¿no? la posa al día, y después, claro, que esta página web necesita nutrirse de continguts. Es decir, cuando arribaba el año del Joan Bros, no, el Joan Bros es pintor, cuando arribaba un año de un escriptor, ¿no? pues pum. Tenia que anar allà i muntar la pàgina web perquè la persona que entrés allà doncs, veiés que era l'any del Narcís Oller, no sé què, no sé quants. Clar, llavors, problema que tenim, que això és un problema que es produeix cada dia a les administracions, no? Problema que tenim, això, primer problema, tenim molts, primer problema, això és una prestació continuada o no és una prestació continuada? És a dir, perquè, clar, la sentència diu, bueno, això no deixa de ser un manteniment de la pàgina web. Un manteniment de la pàgina web és una altra cosa. Un manteniment de la pàgina web vol dir que quan tu tinguis un problema truquis sempre a la mateixa persona. Això sí que seria un manteniment i que podria entendre sí que era un servei continuat. Però això no és ben bé manteniment. Això és, jo monto la pàgina web i després l'administració em truca, doncs això, quan és l'any del Narcís Oller, quan és l'any de no sé què, diu, ara munta'm perquè farem l'any de no sé què, o ara munta'm una enquesta per mirar a veure el que llegeix la gent i tal. Clar, això és un servei continuat o no és un servei continuat? Si és un servei continuat, llavors tenim que valorar quin és l'import total d'aquest servei. I clar, si és un servei continuat, no està reduït al plaç dels contractes menors, que és un any. Llavors, què és el que fa la sentència o el que diu la sentència, el que diu la Fiscalia, i també ho diu perquè hi ha informes de la intervenció que diuen, home, clar, si vostè sistemàtic... Vostè ja sap que en una pàgina web de literatura pues, cada any tindrà que fer dos o tres, no? Dos o tres homenatges, dos o tres tal... Vostè ja sap que tindrà que contractar habitualment amb aquella persona perquè sap que hi ha una prestació de serveis... Pot preveure que tindrà que cridar-la perquè cada any hi ha un centenari d'una mort o d'un naixement d'un escriptor o d'una escriptora. No? I com vostè pot preveure aquesta prestació continuada, té que preveure també que el valor total serà de la prestació total, no de només un any. No sé, no passarà que l'any que ve deixaran de néixer i de morir, no? Escriptors o escriptores. Per tant, vostè això ho té que pensar. Clar, bueno, vale, doncs com no ho ha pensat i vostè el que ha fet és contracto avui per 18.000 euros, que era el límit que hi havia a l'època per una sèrie de treballs de la web, l'any que ve torno a contractar per 18.000 euros i l'any que ve torno a contractar per 18.000 euros. No? Llavors ve la Fiscalia i ve el Tribunal i diu no. Vostè, en l'expedient de contractació, tenia que haver fet una reflexió o un comentari o una indicació, una descripció exacta de quin era l'objecte i de que no estava i de que aquest objecte no era continuat. I això no ho va fer. I enllacem amb una altra de les condicions o de les situacions que es produeixen en els contractes menors, que són l'ausència de tramitació dels requisits i dels elements formals que estableix la llei. Per això, ara, això, la nova llei incideix més en aquest aspecte. Hem de dir, no, vostè, quan té que tramitar l'òrgan de contractació, té que tramitar un petit expedient, encara que sigui petit. Ja sé que això, diria algo que... No, això va una mica en contra de la pràctica habitual, ajuntaments, petits, sobretot, i administracions, no? Perquè els contractes menors es tenen tendència a fer, inclús, i ara també enllaço amb un altre grup d'infraccions, que la jurisprudència penal sempre també posa el punt allà, és de dir, escolti'm, que amb contractació administrativa no n'hi ha contractes verbals. Això vosaltres ho sabeu millor que jo, no? No es poden fer contractes verbals. La llei, a més, ho contempla expressament. Estan prohibits els contractes verbals, excepte, crec que són en casos d'emergència, no? Emergència nacional, Covid, aquestes coses. Vale, i encara així. Vale? Llavors, clar, el contracte menor és un tipus de contracte que dona lloc molt a contractacions verbals.
No? O a contractacions d'allò de dir encarrego aquesta feina i quan m'enviï la factura, el que ha fet aquesta feina, ha prestat aquest servei, jo pues, li passo, li dono a l'interventor que faci la conformitat i ja està, factura més conformitat més pago formen a l'expedient. Això és una pràctica, en fi, no sé, vull dir, és habitual, no? I fins ara era més habitual. Suposo que a partir d'ara i sobretot a partir de la vigència de la llei del 2017 i sobretot, i això és una mica l'advertència, no? Sobretot a partir de les sentències que diuen cuidado perquè les vulneracions del procediment en contractació són molt importants, és a dir, la vulneració de qualsevol requisit essencial de per si mateixa ja dona un flaire de que allò pot ser un il·lícit penal, doncs vostè, òrgan de contractació, autoritat política o administrativa, ha de tenir cura per complir com a mínim un petit, un pàrraf, res, una fulla en el qual digui que l'objecte és aquest i que el preu és aquest i que no està trossejat, que és el tema, no dit amb altres paraules, no? I que no està dividit, compartimentat, vale? Per salvar el tema de l'any i dels 15.000 euros ara o 40.000, no? Crec que en recordar si és un contracte de serveis o un contracte d'obra. La problemàtica del contracte menor. Us he fet aquí més referències a diferents sentències. Per exemple, molt ràpid, hi ha una sentència que us he posat aquí del 2016 del Tribunal Suprem, 18 de novembre, en el qual no estima, una sentència curiosa que us l'he posat perquè quasi totes estimen, és una sentència absolutòria, crec que és d'un jurat, crec, no ho recordo, o sigui, és un tema que ve d'un jurat perquè crec que hi ha una corrupció, un pago, un cohecho, no? És un jurat que condemna amb una persona, amb una alcaldessa, amb una alcaldessa per suborn, per corrupció, perquè ha cobrat per otorgar uns contractes, per tant aquesta part està clara que és un il·lícit, ha otorgat uns contractes d'una feina que s'ha fet, però ha cobrat per part del contractista. I llavors la sentència del jurat condemna per corrupció, per suborn, però absol per prevaricació, no? Perquè diu que el contracte menor, els contractes menors que es feien eren correctes. El Ministeri Fiscal posa un recurs contra la sentència del Tribunal del Jurat, suposo, i el Tribunal Superior de Justícia, perquè els jurats tenen Tribunal Superior de Justícia, i se'n va al Suprem. I diu, no, a part del suborn i tal, aquesta alcaldessa té que ser condemnada per prevaricació, perquè el que ha fet és trossejar diversos contractes i fer-los separadament quan els tenia que haver fet conjuntament. Llavors el Suprem aquí dicta una sentència que també és interessant, tenia alguna favorable, no? Que diu, home, jo el que veig aquí és que és veritat que a l'alcaldessa aquesta, és veritat que ha cobrat, vale, i és veritat que sempre, com ha cobrat, sempre li donava això a les mateixes persones o les mateixes entitats, vull dir, els contractes sempre els hi otorgava els mateixos. Però el Suprem diu, bueno, però el fet de sempre comptar amb el mateix contractista en si mateix no és un delicte, no? I després el Suprem diu, bueno, i a més veig que els conceptes, que els conceptes dels diferents serveis són diferenciats i jo no veig que tinguin una relació o vinculació. I llavors diu, com això ho veig, per exemple, un diu que un contracte té com a objecte informe sobre la plantilla de l'Ajuntament, la relació de puestos de treball, i un altre contracte té informe de la situació de diferents expedients urbanístics de l'Ajuntament. La veritat és que el concepte aquest general fa una mica de... Bueno, vale. Informe de la situació de diferents expedients de l'Ajuntament. Vale. I després hi ha un altre que diu assessoramiento jurídico de 5 meses en qüestions contencioses. Llavors el fiscal diu, oiga, és que són els mateixos, perquè era una assessoria d'abogats i gestors i tal, no? Són els mateixos. I el Suprem diu, sí, però es pot justificar que siguin els mateixos i que sigui legal i que hagi fet 3 contractes menors, perquè jo veig que l'objecte que examinin la relació de puestos de treball, l'objecte que assessorin amb contenciosos administratius i l'objecte que examinin expedients urbanístics són diferents. I per tant jo això, doncs, vale, està condemnada per suborn perquè ha cobrat, però jo no veig que això infringeixi la normativa del contracte menor. És interessant també aquesta reflexió. Vale. Vale. Volia comentar també, passaré una mica al altre, bueno, ja us he comentat el tema de la inexistència del contracte i de l'absoluta prohibició dels contractes verbals, no? Això ja està dit, teniu també aquí una referència jurisprudencial a aquest assumpte. Una altra qüestió
canvio ja dels contractes menors, si després teniu alguna pregunta ja us la contestaré, si ho sé. Una altra qüestió en tema de contractació important que crec que s'ha de fer una referència, no sé si ho sabeu, és tot el tema del reparament que pot fer un secretari o interventor, secretària interventora, davant de, amb un expedient de contractació, davant de, tant com sigui a la part inicial de la formació de les plecs i tot això, com sigui el moment de l'adjudicació, com sigui el moment de l'execució del contracte, el reparament que pot fer quan l'interventor o la interventora determina o decideix, o si és un secretari conjunt que té les funcions conjuntes, decideix o entén que hi ha un pagament que es fa amb un expedient de contractació i que no és correcte perquè no està suficientment documentat o perquè no respon a una realitat. El tema del reparament, que ara jo tinc que dir-vos una cosa, jo en temes penals administratius fa molts anys que em faig d'això, com el presentador ja us ha vingut a dir, que en fi, ja fa molts anys que exerceixo. Jo havia portat administratiu penal molts anys i quasi això del tema del reparament no ho havia sentit mai. És a dir, no havia sentit mai. O sigui, sí que alguna vegada, no, els interventors em deien «esto no lo veo claro y posaré un reparament». I jo pensava, bueno, això del reparament... És a dir, en molts anys el reparament era algo... Bueno, de fet, perquè un interventor secretari fes un reparament, vamos, allò tenia que ser quasi un atracament de l'òrgan polític. No? Ningú feia reparaments, no? Fa 30 o 40 anys. Jo tinc amics que són secretaris d'Ajuntament i em deien, bueno, és que clar, això ho estudiaves quan feies les oposicions, però després pràcticament no ho feies mai. Ara el reparament, bueno, esto está a la orden del día. O sigui, això ja són com els passes de drogues a les Rambles, quasi, no? Ja, tothom va amb el reparament a la mà. Perdoneu si hi ha algú que viu per allà. És un comentari, no? No, és que jo vinc del penal de carrer i per tant faig un comentari potser inadequat. Vale. Però ja m'enteneu. És a dir, avui dia vas a qualsevol ajuntament i bueno, jo reparo, no sé què, aquest alcalde... Bueno, clar, per un cantó està bé perquè, clar, arriba un moment que també la responsabilitat del funcionari diu, bueno, jo és que no vull acabar declarant en un jutjat penal, no? Però per altre cantó, això també és veritat, i els alcaldes t'ho comenten, diu, bueno, és que clar, estàs sota sempre la pressió del reparament i un reparament darrere d'un altre pot paralitzar l'activitat administrativa. De fet, home, a l'enfrontament entre secretaris interventors i òrgans polítics doncs pot acabar produint als municipis, sobretot els petits, doncs una problemàtica difícil de resoldre. Quan trobes algun, no, un òrgan tècnic que et repara constantment, doncs és difícil treballar. Jo també ho entenc. Llavors, efectes penals, que és el que ens interessa. És veritat que quan un jutge d'instrucció o bé un òrgan, l'Audiència o el Tribunal Suprem, examinava la prevaricació, la injustícia d'una normativa i veia que aquell acte administratiu havia estat reparat per l'interventor o per el secretari, ja d'entrada ho tenies malament si eres l'acusat. Perquè et deien allò de dir, oiga, usted por qué no ha hecho caso a su secretario o a su interventor que le está diciendo que esto no lo puede hacer. Y usted, a pesar d'això, paga, aixeca el reparament i paga. Això, la presumpció de que el reparament ja era un element de demostració de la il·licitud penal era molt elevada. Continua sent així, però us he de dir molt breument una referència d'una... una interlocutòria que va sortir fa relativament poc, és una interlocutòria del 9 de maig del 2020 del Tribunal Suprem, que és una sentència que s'ha comentat, de fet, si entreu en algun comentari d'aquests Aranzadi o la Ley i tal, veureu que n'hi ha comentaris i algun estudi sobre això. O sigui, què és el que diu, esquemàticament parlant, aquest auto del 9 de maig del 2020? És un cas en el qual, no me'n recordo ben bé quin és l'Ajuntament, però és un cas en el qual, davant d'una discussió amb els òrgans tècnics, amb el secretari i l'interventor, que fan un reparament per un pagament amb un expedient de contractació, crec que és un cas en el qual a l'expedient consta que l'òrgan polític demana dos informes, no sé si són dos professors o catedràtics, o en fi, persones expertes en dret administratiu, que tenen una opinió diferenciada de l'interventor o la interventora, no sé, de l'Ajuntament. Llavors, l'òrgan polític agafa els dos informes i l'incorpora. I diu, bueno, vostè està dient que jo no puc pagar això, però jo tinc aquí dos experts que m'estan dient que sí que puc pagar això. I llavors la secretaria i la intervenció tornen a fer un reparament i diuen, no, perdoni, que no, que això no funciona així, que nosaltres diem que no, tal, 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 tal. Vale.
Resum de tot això. El Tribunal Suprem estableix amb aquest auto una doctrina que és curiosa, que és que absol pel delicte, entén que no hi ha hagut una prevaricació, justifica, a més, dues qüestions importants, que ho dic perquè val la pena tenir-les en compte. Justifica que des del moment en què aquells informes, perquè això també és veritat que nosaltres que fem penal, quan moltes vegades arribes a una qüestió penal administrativa, doncs el polític o l'autoritat diu, bueno, és que a mi em van dir que això ho podia fer. Ja, quan li preguntes, i vostè què li va dir? Qui li va dir això? Bueno, doncs no sé, un amic abogat que tinc, no sé, algo que vaig llegir. Clar, al final no pots demostrar que aquella opinió que ha donat lloc a un acte que s'està investigant estigui basada en una font sòlida. No pots demostrar. Aquí no. Aquí el Suprem diu, home, hem de tenir en compte que aquests informes estan incorporats a l'expedient i, per tant, bueno, doncs aquí tenim una cosa, que tenim una balança. No? Tenim l'informe de la Secretaria i de la Intervenció dient que no, amb el reparament i que no paguen, però un informe d'uns catedràtics o d'uns experts que diuen que sí. Llavors entra en una... Per tant, sempre que hi hagi una qüestió d'aquestes, l'informe l'incorporeu allà, si preteneu aixecar el reparament dels vostres interventors, secretaris, coses d'aquestes. Però fa un altre comentari interessant, també, que s'ha de tenir en compte bidireccionalment. Diu, en aquest cas també sí que és veritat que hi ha un reparament que és insistent, no? I que perquè ho fa constar en diversos informes, però careix de taxativitat. El Suprem diu, no és el mateix que un interventor, un secretari, adverteixi a un òrgan polític o a una altra autoritat de l'Ajuntament o de l'ent local que s'està produint una infracció manifesta de la legalitat i que digui, miri, vostè està infringint l'article tal de la llei de contractes del sector públic i li adverteixo i li cito l'article i llegeixis vostè l'article perquè és fàcil d'entendre, que aquest reparament és un reparament amb taxativitat penal i administrativa, és a dir, és taxatiu a l'hora de determinar la legislació que s'està infringint, que l'interventor o l'interventora faci un comentari dient que entén que això no és així, que fa el reparament i que el seu criteri, però que no acaba de ser taxatiu en nominar o en denominar o en explicar quina és la legislació que s'està infringint, o bé que reconegui que la legislació o la jurisprudència que l'interpreta no és clara. Llavors el Suprem estableix... Això és interessant per dues coses, des del punt de vista dels secretaris i interventors, dels que fan el reparament, perquè tenen que ser conscients que quan fan un reparament d'una naturalesa, no taxativa, sinó merament indicativa, doncs, home, no deixen aquell polític al peu dels cavalls, per dir-ho d'alguna forma. Estan permetent que el polític o l'òrgan de decisió doncs, pugui aixecar el reparament sense masses conseqüències. Però també tenen que ser conscients que si fan un reparament taxatiu, en el qual determinen que la legalitat no dona lloc a cap dubte i que s'està infringint clarament la llei, sí que estan posant aquella persona en una situació amb un peu d'acabar imputada. Clar, això s'ha de valorar bidireccionalment. Però és interessant la sentència des del punt de vista que aixeca una mica aquest criteri general de que tot el que es repara és un delicte, o és un incompliment susceptible de ser un delicte. Hem de mirar, i hem de mirar a veure si la persona doncs, ha pogut tenir també un informe darrere que amb una mínima fonamentació doncs, justifica el que hagi fet. ¿Vale? Un altre tema. Vull entrar en una altra consideració que és un altre grup important de vulneracions o d'infraccions que afecten els contractes i que a més tenen la seva importància també amb la nova llei. És tot el tema, i també faré referència a un tema conegut, el que passa que no està jutjat. És tot el tema de la solvència tècnica. És a dir, què és el que passa? Que és un tema complicat, inclús íntimament relacionat amb el tema de la transparència. És a dir, la solvència tècnica avui dia té un reflexe com un dels dos grans criteris que regeixen la contractació administrativa i l'adjudicació administrativa. No? Amb el fondo, al final l'adjudicació de pràcticament qualsevol contracte, hi ha contractes molt complexos i tal, acaba tenint com a la valoració econòmica, la solvència econòmica i financera, amb tot el que comporta,
i la solvència tècnica, amb tot el que comporta i també la regulació complexa que hi ha ara en relació a la que hi havia fa uns anys. Què és el que passa amb la solvència tècnica? Mentre que la solvència econòmica és fàcil de controlar o relativament fàcil de controlar, ja sabeu, al final, amb una adjudicació d'un contracte en el qual es valora únicament una oferta econòmica, doncs és molt difícil, que, i més avui dia, que està tot el tema de la intervenció electrònica, en fi, els canals que s'utilitzen avui dia per fer arribar les ofertes a les administracions públiques, si l'oferta és purament econòmica, són molt difícils de manipular. No? És a dir, tu al final la mesa de contractació es reuneix, obre les pliques, obre les, el que abans es deia les pliques, no? I el que hagi, i si és una valoració estrictament econòmica, el més barat, sempre i quan no entri en temeritat, no? Pues és el que s'emporta al contracte. Aquí la possibilitat de que hi hagin irregularitats i de que s'afavoreixi amb un contractista davant de l'altre, pues és complicada, realment és complicada. Es pot fer, no? Hi ha aquí una sentència en la qual l'òrgan d'administració o l'òrgan de contractació el que feia era posar-se d'acord amb pràcticament totes les empreses i els deia, mira, si vosaltres us poseu d'acord amb anar posant, entre vosaltres, no? Tres o quatre empreses d'un poble, sí? Cada vegada un que posi una oferta més baixa i així fem una roda en la qual sempre us tocarà, tard o d'hora, us acabarà tocant la contractació a vosaltres mateixos. Bueno, vale, es pot fer això, es pot manipular. Però en un ajuntament petit, suposo, si hi ha pocs contractistes, doncs vale. Però és més difícil. Per tant, les ofertes econòmiques són difícils de tocar, no impossible, però difícils de manipular. Però la solvència tècnica és difícil, és relativament fàcil de manipular. És cert, i això n'hi ha experts infinitament, bueno, més experts que jo, que tampoc és difícil, és cert que amb els criteris de transferència, de transparència i els criteris que ara hi ha a la llei, no, que diuen que sobretot qualsevol modificació d'una valoració tècnica davant de l'adjudicació d'un contracte ha de poder ser consultada per tot, ha de poder ser expressada. És cert que cada vegada és més difícil, però clar, al final la solvència tècnica té un marge de discrecionalitat. És a dir, si una mesa de contractació o un òrgan de contractació otorga un contracte en el qual n'hi ha un 70% d'oferta econòmica i un 30% de solvència tècnica i tu vols dir que aquella empresa o aquell contractista pues, et mereix més, en fi, més seguretat i més tranquil·litat i que i, pues, tens forma per incrementar aquell 30% o per donar-li aquell 30% un valor que compensi a lo millor les ofertes econòmiques. Això hi ha forma de fer-ho, no? Cada vegada potser és més difícil, però hi ha forma de fer-ho. És veritat que la llei ara ja determina, inclús, per exemple, allò de dir, bueno, no s'ha de confondre solvència tècnica amb anys que portes o amb anteriors contractes amb la mateixa administració per evitar allò que es fa, que és una de les formes també d'irregularitat, de dir, bueno, sempre dono el contracte a la mateixa persona perquè el mero fet de que estigui treballant per mi, administració, ja és un criteri perquè li continuï donant el contracte. Llavors, clar, això és un peix que es mossega la cua, no s'acaba mai. La llei també pretén que això es trenqui, no? Perquè també no deixa de ser una forma d'alterar l'equilibri contractual. Llavors, amb el tema de la solvència tècnica, per exemple, faig un comentari que teniu aquí, que us he annexat parcialment, el tema del 3%. El tema del 3% o de la presumpta financiació irregular de Convergència Democràtica de Catalunya, que és un tema que està encara a l'Audiència Nacional, que no ha estat jutjat, però que sí que teniu amb els noms tapats, però encara que bueno, ja més o menys els podeu conèixer, però bueno, sí que teniu aquí, us he adjuntat com a anexa, l'acusació del fiscal, no? O la part de l'acusació del fiscal que parla precisament, no? parla precisament de per què la Fiscalia entén que aquí hi ha un tema de prevaricació amb un tema de contractació. A part de que s'hagi pagat o no pagat per part dels empresaris a Convergència directa o indirectament, que bueno, és igual, en parèntesis, tampoc s'ha pogut provar la relació entre contractació i pagament, però bueno, això ja és un tema a part. Però la Fiscalia què és el que diu? La Fiscalia el que diu és, miri, vostè, l'òrgan de contractació, no, de la Generalitat i en algun cas de la Diputació, en algun ajuntament, vostè el que feia era, tenia una valoració econòmica, que aquesta no la podia tocar gaire, perquè clar, perquè és la que és, i tenia vostè una solvència tècnica. I amb aquesta solvència tècnica, vostè el que feia era pues, indicar-li inclús als òrgans
tècnics de les meses de contractació, que són els que tenen que fer la valoració, indicar-li a qui li tenia que donar més solvència o menys solvència tècnica, de tal forma que aquest tros de la puntuació total, aquest percentatge, servia per compensar les deficiències, de, per exemple, de l'oferta econòmica. Llavors, si jo, a vostè, que és la que valora l'excel·lència d'una empresa per fer una obra a la carretera de Vic, no? Si jo li dic, doncs, mire, li té que donar vostè amb aquest contractista, doncs jo ja m'encarregaré de dir, doncs, que el personal que té és un personal molt qualificat, que aquesta persona ha contractat amb altres administracions, amb la Generalitat des de fa molt de temps i ho ha fet tot molt bé, i que em mereix total confiança i, per tant, doncs, li dono del 30% doncs, el 30%. I compenso el millor que la seva oferta econòmica no hagi sigut la millor i aquella empresa passa a ser la primera i, per tant, se li adjudica el contracte. No, això, dit esquemàticament, una mica és el que ara es tindrà que valorar amb el judici, si és que al final s'acaba un judici, no s'acaba amb una conformitat com solen acabar aquests judicis. Però el tema de contractació és molt interessant, perquè en el fons la Fiscalia... I a més, us diré una cosa, és molt interessant perquè tampoc n'hi ha... Clar, això la Fiscalia es troba amb un problema greu amb aquest assumpte, que és que no pot objectivitzar aquestes... No pot donar una dada concreta, documentada, de que això sigui així. Té la sospita de que és així, però no pot materialitzar-lo ni portar un document que digui, excepte en algun cas molt, molt remot, el resto diu, jo sospito que vostè, des de Convergència o puestos propers, als òrgans tècnics que assessoren a les meses de contractació que otorgaven aquests contractes, els hi feien la indicació perquè veig que en algun cas s'ha donat un 100% de solvència tècnica a aquesta empresa. La pregunta és, i per què no podia tenir-ho? Igual sí que té un 100% de solvència tècnica. Vostè per què posa en dubte que tingui un 100%? Clar, què hem de fer? Agafar totes les empreses, mirar tots els seus, no sé, totes les seves comptes, el seu personal, el seu tal, els seus tècnics, els seus arquitectes i valorar. Això és pràcticament impossible. I això passa en el fons d'un qualsevol contracte administratiu que hi hagi un percentatge de solvència tècnica, que és difícil de valorar. I hem de dir-ho perquè és així. Avui dia continua sent aquest marge de solvència tècnica el que permet a un òrgan polític o a un òrgan d'adjudicació de contractació bascular cap a un cantó o cap a l'altre. I és difícil que la jurisdicció penal, no dic la contenciosa, que la contenciosa moltes vegades ni lo huele tot esto, però la penal pugui determinar amb un peritatge si efectivament la dècima, perquè a vegades són qüestions de dècimes, que li han otorgat a aquesta empresa és immerescuda davant de la que no li han otorgat a l'empresa del costat. Ja està. Pues, em callo aquí perquè si no, i després ja preguntarem. Ja està. Molt bé. Jo sóc el primer que em sap molt greu tallar el meu company i amic des de fa molts anys, el Carlos Tallas, perquè està fent una brillantíssima exposició, però com estem parlant de contractació pública i m'han contractat per fer una ponència, si no la faig, pues, diguem-ne que no s'ha de prestar. Sí. Per tant, un mínim hauré d'explicar sobre responsabilitat comptable. No puc menys que dir respecte a aquest últim cas que s'ha comentat. Ah, perdó. Que s'ha esmentat, que és el tema del 3%. Ho dic perquè ho conec de primera mà, perquè porto diverses defenses en aquest tema. I en aquest tema hi ha molts expedients de contractació, hi ha un tema especialment important, perquè s'ha parlat molt de la prevaricació, coincideixo amb tot el que ha dit el Juan Carlos Tallas, però en aquest cas, en la majoria dels supòsits, es va donar una circumstància que no hi ha el jutge de l'Audiència Nacional, el magistrat de la Mata, en el seu moment va a la IGAE, a la Intervenció General de l'Administració de l'Estat, li va demanar una valoració de tots els expedients de contractació. I la resposta de la IGAE va ser, amb els expedients que hi ha i el personal que tinc, 8 anys per empezar. I el fiscal i el magistrat pues, va dir, se siente. Llavors, el que van fer és, en comptes d'obrir el procediment per prevaricació, per frau en la contractació pública que no exigeix resultat. És a dir, el que s'està acusant en la majoria dels casos no és de prevaricar, sinó per fer una concertació per dictar una resolució injusta, la qual cosa situa en una posició d'indefensió
perquè t'has de defensar d'una cosa, és la prova diabòlica, de que no m'he concertado, perquè si tu mires l'expedient de contractació, o sigui, la realitat en escala, la veritat, home, l'ha escrit el Ministeri Fiscal, els he vist millors, és una acusació erràtica i alternativa, perquè diu, usted o ha hecho esto o ha hecho lo otro, o sea, usted ha aceptado un dinero o para ponerse en mejor situación o para cometer irregularidades o para ya veremos el día de mañana, per tant, no saps de què t'has de defensar, i al final no t'estan dient que has comès cap irregularitat, encara que en alguna part de l'escrit també es diu. Vull dir que això és important perquè és un tema que ja ens ha passat en diversos procediments, que és el tema de que com no ni tan sols es fa una pericial sobre l'expedient de contractació, per tant, no és que t'hagis de defensar d'haver fet les coses malament, és que ja ni t'ho diuen, sinó que et diuen simplement que vostè s'ha concertado i vostè tuvo una reunió en tal fecha, oiga, y puede ser que fuera para cosas propias de su cargo, pero seguramente por las fechas que era para mangonear la contratación. I en el tema de la contractació pública, jo ho he discutit amb algun fiscal d'especial preeminència aquí a Catalunya, home, la realitat és que amb la normativa actual de contractació, home, en procediment obert, home, és molt difícil. Vull dir que una cosa és un contracte menor i una altra cosa és un procediment obert amb presentació de sobres tancats, amb meses de contractació, etc. O sigui que la manipulació al final s'acaba barrejant, sobretot en casos de contractació d'obra, el que és l'execució d'obra amb la formalització de la contractació, que són dues coses diferents. Ja sabem com va o com ha anat el tema de les certificacions d'obra en aquest país, i que era una pràctica habitual que s'estimava que això no passava res i que s'acaben arreglant les irregularitats del contracte per via de certificacions d'obres que no tenien res a veure amb la realitat d'obra. Però bé, entro en el que em pertoca perquè per això m'han contractat en aquest cas. Bé, se m'encarrega que parli dels riscos de contractació des del punt de vista de la responsabilitat comptable. La realitat és que, home, em sembla molt adient la inclusió en aquest setmanari, perquè la realitat és que el Tribunal de Comptes està en un procés de visa expansiva. És un tribunal que era molt desconegut per la majoria dels ciutadans i fins i tot del món jurídic, tot i la seva trajectòria i la seva emissió constant d'informes i dictar resolucions passaven normalment desapercebudes, però el cert és que, sobretot en els darrers temps, amb temes també que han tingut una rellevància mediàtica i política, ha generat interès i, a més, diré més, ha generat intranquil·litat perquè, i entenc que un dels objectius de les nostres ponències d'avui és, parlant de riscos de contractació, és com podem evitar o minvar aquests riscos. I, per tant, fer alguns consells des del punt de vista preventiu d'aquest tipus de responsabilitats. Em pertoca, com dèiem, parlar del tema de contractació pública, però hem de parlar dels elements, evidentment, haurem de parlar de la naturalesa de la jurisdicció comptable, de l'abast de la jurisdicció comptable i dels elements de l'alcance o abast. Perquè, com veurem, en l'àmbit de la contractació pública té molt menys importància del que pugui semblar com es desenvolupa el procediment de contractació. I això, començo pel final, pel Tribunal de Comptes el realment important és que hi hagi perjudici. O sigui, el Tribunal de Comptes, que quedi clar, no s'encarrega de qüestionar la legalitat dels actes administratius, això és objecte de la jurisdicció contenciosa administrativa, ni la diligència dels funcionaris públics, ni les possibles irregularitats. No, l'única cosa que li importa al Tribunal de Comptes és si s'ha generat un perjudici injustificat a les arques públiques. Per això deia que hi ha una certa confusió sobre la naturalesa jurídica de la responsabilitat comptable. Constantment sentim parlar de multes del Tribunal de Comptes, de sancions del Tribunal de Comptes. No és així. La doctrina i jurisprudència absolutament majoritària entén que la responsabilitat comptable és una subespècie de la responsabilitat civil, amb totes les seves conseqüències. Començant per la seva compatibilitat, i això, si em dóna temps, parlaré també d'aquesta qüestió, de la seva compatibilitat amb la responsabilitat penal. El procediment penal i el comptable són absolutament compatibles i independents, més enllà de la declaració de fets provats fets amb un procediment penal.
és compatible amb la responsabilitat disciplinària, és compatible amb l'actuació de la jurisdicció contenciosa administrativa i, per tant, s'entén que és una jurisdicció reparadora. L'únic objectiu de l'administració comptable és que es repari a l'administració quan ha patit un perjudici injustificat derivat de diferents infraccions comptables, començant per la malversació, que és un delicte i també és una infracció comptable prevista en l'article, com la resta, en l'article 177 de la Llei General Pressupostària, i com també, com veurem, encara que per mi indegudament, altres com el tema de pagaments indeguts. Això suposa, entre altres qüestions també, que són aplicables les normes civils de la càrrega de la prova, per tant, recau en el qui reclama el seu compliment, en qui formula la demanda, al final, la prova dels fets constitutius de la responsabilitat comptable. Bé, segona qüestió. Com pot acabar un funcionari públic o un alt càrrec amb un procediment de responsabilitat comptable? I hem d'entendre bé les diferents, perquè a vegades es confonen, el Tribunal de Comptes es divideix en dues grans branques, que és la secció de fiscalització, que aquests són els que tenen constitucionalment l'encàrrec de fiscalitzar les comptes de tot el sector públic de l'Estat. Quan dic de l'Estat, incloc administracions autonòmiques i locals i tot tipus d'administració, i la secció d'enjudiciament. Dintre de la secció d'enjudiciament tenim tota la branca de actuacions prejurisdiccionals i després l'actuació jurisdiccional, el que es coneix com procedimiento de reintegro por alcance, que porten un dels tres departaments de la secció d'enjudiciament. Llavors, ja tenen naturalesa diversa. Les actuacions prejurisdiccionals són, aquí, el que aterra per primera vegada en un procediment de Tribunal de Comptes, la confusió és absoluta, perquè es diu que té naturalesa administrativa, encara que no és aplicable a la Llei de Procediment Administratiu ni a la Llei General Tributària. Allò és una ínsula baratària, és a dir, s'aplica dos articles de la Llei en funcionament. En canvi, quan s'arriba al procediment jurisdiccional, s'aplica la Llei d'Enjudiciament Civil en el tràmit del procediment. Però quan es fa el recurs d'apel·lació, s'apliques les normes de la jurisdicció contenciosa administrativa i el recurs de cassació va davant de la sala tercera del Tribunal Suprem. Per tant, l'embolic és important. Com deia, com s'inicia el procediment? Doncs hi ha diverses vies. La primera, que se'n derive de les irregularitats detectades en un informe de fiscalització del propi Tribunal de Comptes, que vingui d'un informe de fiscalització d'un òrgan de control extern, com el cas de Catalunya seria la Sindicatura de Comptes de Catalunya, d'altres organismes, com per exemple l'Oficina Antifrau, hi ha molts procediments del Tribunal de Comptes que venen per informes i investigacions de l'Oficina Antifraus, per denúncia de qualsevol persona física, jurídica, pública o privada, i per l'exercici de l'acció pública comptable. I això, primera qüestió, i a més en la línia, crec, molt adient que ha iniciat el meu coponent, del que és la pràctica administrativa. Cada cop, i per permetre l'expressió, està més de moda, entre cometes, que quan hi ha una persona, sobretot en el cas d'empreses, hi ha una discrepància sobre l'actuació política / administrativa d'un ajuntament o d'una altra entitat pública, però sobretot ens ho estem trobant en ajuntaments, l'estratègia és pressió als alts càrrecs i als funcionaris. Com ho faig? Querella criminal i acció pública davant del Tribunal de Comptes. I això és una pràctica constant, que com molt bé s'ha exposat. La veritat és que el filtre d'admissió de querella és pràcticament inexistent, o sigui, una querella per prejudicació s'admet en un 99% dels casos i és molt fàcil entrar com a investigat, malauradament és molt més difícil sortir. Però és que a més ara tenim la segona part, que és el tema del Tribunal de Comptes, que com ara comentarem, una de les conseqüències més directes és que la responsabilitat és personal i patrimonial. No només això, que a vegades no només és patrimonial i personal, sinó només s'hereda. És a dir, jo he estat en procediments en què tenies els hereus d'un interventor, que s'havia mort fa 4 anys i els crida el procediment. O sigui, és que això no et deslliures ni amb la mort de la responsabilitat comptable. Queda molt estrany, però és la realitat.
I el problema és que, a diferència de l'acusació popular en el procediment penal, en què els darrers anys hi ha hagut cada cop un constrenyiment d'aquesta figura i una matització de l'àmbit d'actuació de l'acusador popular, l'acció pública es s'admet amb una generositat tremenda, invocant que aquí, bueno, pues que inclús fins i tot vulnerant el que diu l'article 56.2 de la llei de funcionament, que és com s'ha d'exercir l'acció pública, encara que no es compleixin els requisits formals més elementals, diu el Tribunal de Cuentas, s'ha de fer una interpretació no rigorista i acorde con el dret a la tutela judicial efectiva. Per tant, vinga, tot cap a dins. Un cop es produeixen s'inclouen les diligències preliminars com a conseqüència d'alguna d'aquestes actuacions, hi ha un primer filtre, també un filtre que filtra poc, que és sobre una primera valoració sobre si els fets, home, podien tenir indicis d'una possible responsabilitat comptable. Aquest filtre, ja et dic, que poques vegades atura res, a no ser que siguin actuacions pues, home, que realment vegis que no tenen res a veure amb la responsabilitat comptable. Llavors, què fa? Es demana a la secció d'enjudiciament que nomeni un delegat o delegada instructora. Amb quin objecte? Amb l'objecte de tramitar unes actuacions prèvies per tal de veure si hi ha indicis de responsabilitat comptable. El problema és que si t'hi trobes dins d'unes actuacions prèvies, tens un problema. Tens un problema, evidentment, amb un procediment penal, però el problema de les actuacions prèvies és que és un procediment que, segons la llei, triga 2 mesos, la realitat aquest termini no es compleix gairebé mai, però també la jurisprudència del Tribunal de Comptes, que com veurem és molt particular, doncs diu que això no té cap conseqüència ni de caducitat, ni de prescripció, ni de nul·litat, ni de res. Per tant, jo tinc actuacions prèvies que han trigat més de 2 anys, no passa res. Segona qüestió, els possibles afectats no es criden fins que un cop el delegat instructor, dic delegada instructora, per la majoria són dones, què fa? Sí, les actuacions prèvies es concreten normalment amb un requeriment de documentació a l'administració presumptament perjudicada. Oiga, en relació con las irregularidades detectadas en el informe tal, envíeme pues el informe, el expediente de contratación, el informe del secretario, que me se libre certificación, o la certificación es la mara de tot en el Tribunal de Comptes. És a dir, és més important el que es digui una certificació del que digui la llei, aquesta és la realitat. I un cop acaba tot això, pues el delegat instructor pues es fa un plantejament del que creu que pot haver i cita per la liquidació provisional a l'entitat perjudicada i a persones físiques. Aquí tens un problema. Primera qüestió, perquè hi ha una absoluta indefensió, és a dir, totes les diligències preliminars i les actuacions prèvies s'han desenvolupat a esquenes del presumpte responsable, quan en la majoria dels casos, en el minut 1, ja podries establir qui podria acabar sent el responsable. Pues digues interventor, digues regidor d'Hisenda, digues secretari, digues alcalde. Però és que, a més, a diferència del que passa en qualsevol altre procediment jurisdiccional o administratiu del nostre ordenament jurídic, no es trasllada una proposta de resolució, que això és insòlid. Només passa al Tribunal de Comptes. O sigui, tu no et diuen, miri, tinc aquesta proposta de resolució, em pot fer al·legacions en la seva defensa. No, no. El que et diuen quan et citen a liquidació provisional és tenga usted traslado de las actuaciones. Per la qual cosa no saps ni de què se t'acusarà, perquè si te citen és perquè s'entén que hi ha una responsabilitat, però no et diuen ni de què, ni per què, ni en relació a quines nulitats, ni en quina quantitat. Home, hi ha procediments en què són molt concrets, molt específics, i evidentment és evident quin és l'objecte d'acció. Però bueno, jo he tingut procediments en el que per descarregar tota la documentació que ens enviava per WeTransfer hem estat 8 hores al despatx. I no tens una proposta de resolució. I tu has de fer unes al·legacions a cegues, absolutament. Que a mi a vegades, d'entrar a la instructora, és que em diu, oiga, usted se ha pasado, no había que decir tanto. Digo, bueno, pues explíqueme usted que me está acusando, porque si usted no me acusa de nada, yo me defiendo de todo. Y denuncio irregularidades procedimentales, indefensión y todo lo que haga falta, perquè és la meva obligació. Després hi ha una altra qüestió, que s'han cansat de dir en el Tribunal de Comptes que el procedimiento de actuaciones previas no és un procedimiento contradictorio.
Llavors, jo sempre dic el mateix, digo, pues mire, jo me quedo en Barcelona, no me hace falta coger el AVE a las 6 de la mañana y no me vengo aquí, porque si lo que voy a decir no va a servir de nada, pues ya no venimos. Digo, no es un procedimiento contradictorio. Y es un procedimiento administrativo, pero no es aplicable en el procedimiento administrativo. Y bueno, los principios generales serán de aplicación. Esto no puede ser un oasis jurídico. O sigui, ¿per què deia també que ja genera un problema? Perquè en la majoria dels casos, o en molts casos, ja, com veurem, un dels aspectes fonamentals és la culpabilitat. O sigui, hi ha moltes vegades que es pren una autorització de pagament i l'òrgan que dicta l'ordre de pagament li arriba una remesa de 2.000 factures. És impossible que sàpiga que hi ha una irregularitat si ningú l'hi ha posat de manifest. O tenim procediments que estan absolutament de manera manifesta prescrita perquè són de fa 7 anys. El termini de prescripció són de 4 anys o de... Ara és 5 o 4, ara dudo. 4, jo crec. Sí, 4 anys. I 3 des de l'informe de fiscalització. I llavors tu parles allà i això no consta enlloc, no ho diu enlloc, i el delegat d'instrucció diu, ja sabe usted que no puede entrar ni en culpabilidad ni en prescripción. ¿Por qué? Bueno, ya sabe usted que son las instrucciones que tengo. Yo estoy constreñido. Y ahora, ¿quién es el problema? Que arribas allá y la práctica, ¿quién es? Tú arribas al Tribunal de Comptes y diuen, tenga usted. Bueno, per primera vegada donen l'esborrany de la liquidació provisional, tiene usted media hora para leérselo y si quiere hacerme alguna alegación verbalmente, no se le ocurra posarme aquí un pendrive ni nada, que en el 99% no serveixen per res. Llavors, fas les manifestacions, bueno, se descarta, no reiteramos en lo ya dicho en la borrador de liquidación provisional i immediatament obligació de pagament o consignació de la quantitat que provisionalment s'estableix. Quan tu denuncies les irregularitats que hi ha i la indefensió et diuen, oiga, si esto es provisional, ya en el juicio usted ya podrá decir todo lo que quiera. Bueno, sí, però de momento... amb la meva vivenda embargada, que és el que passa molt sovint, que aquest és un altre tema fonamental. O sigui, ho dic perquè el que pugui excitar aquesta activitat dintre la seva administració, tenir una pòlissa d'assegurances que cobreixi la defensa jurídica i les garanties en un procediment responsable és fonamental. Perquè jo és la primera cosa que pregunto, perquè és que si no, et quedes amb la boca dels cavalls. Hi ha una qüestió que miraré de tractar, tot i que tinc poquíssim temps, que és el principi d'indemnitat dels funcionaris públics. Ja la jurisprudència és molt clara en què està absolutament admesa. El propi Tribunal de Comptes ho ha dit, que les entitats públiques poden pagar la defensa penal, fins i tot en provisió de fons, dels seus funcionaris, sempre i quan, com un criteri d'indemnització, sempre i quan en el cas que hi hagi un condemne hi hagi un reintegrament. Això ho ha reconegut el Tribunal Suprem, i ho ha reconegut el propi Tribunal de Comptes, tot i que aquí la Fiscalia de Barcelona està una mica obsessionada amb aquest tema. Darrerament, jo he plantejat, i algunes administracions ho han acceptat, és que en respecte d'aquest principi d'indemnitat, que vol dir que un funcionari, per fer la seva feina, no té per què haver-se sotmès a un procediment, i si és així, la despesa corresponent l'hauria d'emparar i cobrir l'administració, la defensa jurídica en procés responsable comptable podria estar coberta. Clar, és molt més complicat el tema de les garanties, si no hi ha una pòlissa d'assegurances, perquè és una mica contradictori, i jo no crec que acceptés el Tribunal de Comptes que la pròpia administració donés cobertura a la garantia d'un funcionari pel prejudici causat a la pròpia administració. No sé si m'explico. Llavors, aquí al final acabem amb garanties personals. Bé, vaig molt ràpid perquè tinc molt poc temps, però crec que era important tenir clar de què estem parlant i com es trameten aquests procediments. Quins són els elements de la responsabilitat comptable? Miri, en paraules del Tribunal de Cuentas, sujeto cuenta dante, o compte dante, ja veurem que hi ha un concepte molt ampli, infracció de la normativa comptable pressupostària, perjudici, actuació en el marc de gestió i control d'una compte, relació de causalitat entre la infracció de la normativa i el perjudici i finalment, culpabilitat, dol o negligència greu. Molt breument, en quant al concepte de cuenta dante, la jurisdicció comptable ha fet un concepte tremendament ampli. No és només qui formalment té
estatutàriament i legalment té l'obligació de control i cura dels fons públics, sinó també qualsevol persona que faci una actuació de caràcter econòmic o de rellevància econòmica dintre del procediment econòmic de què estem parlant. En paraules del Tribunal de Comptes, quien de alguna manera se sitúa como un eslabón más en la cadena del ingreso o del gasto público tomando decisiones en relación a la actividad económica financiera de que se trate. La mare de totes les qüestions d'aquest tema és el tema del perjudici. L'article 59 del Tribunal de Comptes, de la Llei de Funcionament del Tribunal de Comptes, és molt clara. Los daños determinantes de la responsabilidad deberán ser efectivos, evaluables económicamente e individualizados en relación a determinados caudales efectos. Por lo tanto, se exige la necesaria realidad o efectividad del daño perjuicio para declarar la existencia de alcance. I pel que fa a l'àmbit subjectiu, ha d'haver dol o culpa o negligència greu. Això determina que s'exclogui la responsabilitat objectiva i que, d'altra banda, s'exclogui, com dèiem abans, la responsabilitat dels càrrecs quan el gestor de fondos públics dice podia confiar en los conocimientos técnicos de los funcionarios que l'assessoraven. Per exemple, la sentència 1/2003 diu no ha pres la responsabilitat comptable en l'alcalde que ordenó el pago d'unos servicios profesionales apoyándose en los informes del interventor municipal, del secretario y de un abogado. Su actuación estuvo presidida por la prudencia deseable y la diligencia debida rodeándose los pareceres de los técnicos apropiados. Bé, passo, doncs, a la responsabilitat comptable en l'àmbit de la contractació. Com avançava al començament de la meva intervenció, l'existència d'irregularitats en el procediment de contractació no comporta necessàriament la concurrència de responsabilitat comptable, per més greus que siguin. I això ara veurem alguna sentència en el que hem sentit. Per tant, s'ha de constatar un dany o perjudici efectiu. Dit això, la jurisprudència també té declarat que la disposició de fons públics no pot fer en condicions que resultin lesives per al patrimoni públic i que, per exemple, la sentència en relació amb una contractació de serveis, la sentència 10/2006, diu que debe existir una proporcionalidad entre la prestación y el precio, de forma que las estipulaciones pactadas no supongan un sacrificio patrimonial injusto por excesivo para la administración pública contratante. A senso contrari, el compliment de les formalitats legals de contractació no exclou la possibilitat d'una condemna per responsabilitat comptable. I això ho vam tenir per primera vegada a la sentència 14/2019, en què es tractava les despeses vinculades a la consulta del 9N de 2014, en què per primera vegada no es condemna per la constatació dels requisits determinats de la responsabilitat comptable, sinó que es diu, no, aquí hi ha una infracció de la Constitució perquè la Generalitat ha exercit unes competències que no eren pròpies i com exerceix unes competències al marc del bloc de la constitucionalitat, les despeses vinculades amb aquesta actuació són il·lícites o són irregulars. I, per tant, es va carregar tota la despesa vinculada al 9N. Aquí realment va ser sorprenent perquè va haver-hi un canvi molt important, o sigui, les demandes presentades al que es fonamentaven no eren això, sinó que es fonamentaven en que quan va haver-hi la providència, si d'acord parlo de memòria, però crec que era 14 de setembre de... No, de 4 de novembre de 2014, no, des de... Ara no me'n recordo, perquè van haver-hi diverses providències. És a dir, va haver-hi una providència del Tribunal Constitucional que el que va fer és aturar la consulta, que això estava plantejant com una consulta. Què va fer la Generalitat? La Generalitat va aturar totes les contractacions, va fins i tot revisar convenis, va anul·lar convenis i va canviar el procediment i la consulta es va canviar des del punt de vista tant de tramitació com de fonamentació jurídica en un procés participatiu. I es van engegar una sèrie de despeses. Després va venir la segona providència, si dic bé, de 4 de novembre, però quan es dicta la providència de 4 de novembre, tota la despesa ja està feta.
Llavors, la fonamentació dels demandants era no, no, en realitat tot és lo mismo. O sea, todo esto es lo mismo, esto empieza ya con la sentencia del Tribunal Constitucional sobre el Estatut y la primera consulta y la segunda son los mismos. Llavors, la sentencia de primera instància diu, oiga, no, és verdad, no és lo mismo, però aquí lo importante no és si la providencia que decía y cuando se hicieron los gastos, sino lo importante es que ustedes ya sabían que todo esto era inconstitucional. Como todo esto era inconstitucional y ustedes lo sabían, el gasto en el ejercicio de esta competencia vinculada a lo que en sentido amplio podríamos decir un referéndum y usted no tiene competencia para organizar referéndums, toda esta despesa es ilegal. Aquest extrem o aquest plantejament és el que ara s'està desenvolupant en el procediment que ara està obert vinculat amb les despeses de l'1 d'octubre i d'acció exterior, que són dos temes diferents d'un informe de fiscalització acumulats, en què la tesi és la mateixa. Són despeses inconstitucionals, per dir-ho en sentit ampli, i per tant susceptibles d'incórrer en responsabilitat comptable. Hi ha un tema molt important i molt interessant jurídicament, que és el tema del perjudici. Si hi ha el perjudici i quan es consuma el perjudici. La doctrina tradicional i més abundant del Tribunal de Comptes diu que no s'ha d'estar a l'assumpció de les obligacions, sinó a l'execució material de les obligacions mitjançant els corresponents pagaments. I es diu, el daño real efectivo a las arcas públicas no se produce por la firma legítima de un contrato, sino por las salidas materiales de fondos que tienen lugar injustificadamente como consecuencia de su ejecución. Aquesta és la doctrina general i la que ha estat proposant en molts anys. Aquí hi ha hagut una qüestió, i és que i aquí van coincidir pràcticament en el temps. Quan es dicta la sentència del Tribunal Suprem sobre l'1 d'octubre, sobre el tema del procés, jo, sincerament, jo com a jurista i que tinc escrit un llibre sobre la malversació, el que més em va cridar l'atenció és que es fonamenta el perjudici, es diu que el perjudici es consuma amb la prestació del servei. Entenem que això és un perjudici ja irreparable i que no té marxa enrere. I en aquest cas, alguna de les empreses que van prestar serveis van fins i tot renunciar per escrit al cobrament de les factures. I aquí va veure, i és interessant perquè es pot veure a internet, va haver-hi una declaració, una actuació de dos pèrits de l'agència tributària que fan unes manifestacions, per mi, segurament és perquè no arribo a més, absolutament inintel·ligibles, on esgrimint normativa comptable i pressupostària arriben a dir que encara que hi hagi una renúncia al cobrament, fins i tot encara que hi hagués un ingrés a posteriori d'allò que s'ha cobrat, això ja és inamovible perquè pressupostàriament i comptablement una cosa no deslliga l'altra. I això ho compra el Tribunal Suprem d'una manera tampoc no massa justificada ni massa fonamentada, i al cap d'un mes es va publicar a la llei un article de diversos coautors, un d'ells era el fiscal en cap en el Tribunal de Comptes, el Miguel Ángel Torres, on defensaven aquesta tesi, que és que la consumació del perjudici es feia amb la prestació del servei i que el fet que no hi hagués un pagament o fins i tot que hi hagués una renúncia al cobrament per part de la prestació del servei era absolutament irrellevant. Jo, si em permeten una anècdota, jo en un dels procediments en què vaig coincidir amb Miguel Ángel Torres li vaig dir, he leído tu artículo, i dic, ¿qué opinas? I no vaig dir res. Dice, bueno, ya me has hecho todo. I digo, no, digo yo no sé tanto como tú, pero te voy a hacer una pregunta muy clara. I digo, ¿la pasta dónde está? I bueno, se va quedar així. Hombre, desde ese punto de vista, digo, no, es que es el punto de vista. ¿Dónde está la pasta? O sigui, si els diners encara els té la Generalitat, com em pots dir que hi ha un perjudici a l'administració pública perjudicada? Vull dir, no té massa sentit. Bueno, no té cap sentit, al meu entendre. Però bueno, que sapiguem que això és el run-run que tenim actualment és aquest. Molt breument, supòsits específics. La sentència, jo no la tinc a net, però miraré de posar a net aquesta, i més tal com ha anat el desenvolupament de la sessió, miraré de passar a net i que ho pugui mitjar i esteu al seu abast. Aquí s'analitzava la sentència 7/2021, un tema d'una autoritat portuària que no havia retingut uns pagaments perquè es deia que hi ha un contrato que ja no era necessari i vostè tenia que haver revisat d'ofici el modificador contractual o bé haver llevat una negociació amb la UTE per pactar alguna compensació. Bé, el Tribunal de Comptes diu que la resolució i no ser del contracte, les seves conseqüències econòmiques serien impossibles de quantificar,
que a més no es poden incloure com a activitats que generen risc contractable la renegociació de contractes o de posar fi a una resolució contractual perquè no és objecte del Tribunal de Comptes. Contractació de fons públics no pressupostats. Aquesta sentència és interessant perquè entra, fa unes declaracions molt interessants respecte al tema que ara ens ocupa. Era el tema de contratación de aplicación de fondos públicos no presupuestados para el pago de la feria taurina. Llavors el Tribunal de Comptes diu, bueno, claro, el artículo 25.2 de la Ley de Bases de Régimen Local está dentro de las competencias municipales la promoción de la cultura y equipamientos culturales. Por tanto, oiga, que usted contrate la feria taurina, nos parece muy bien. Recorda que la existencia de regularidades procedimentales no determina per si la existencia de alcance, però hi ha una sèrie de qüestions en què hi ha unes despeses que diu, home, és que això ja no està justificat de cap de les maneres, ni hi ha cap document que ho justifiqui, ni cap encàrrec. Gastos. Póliza de seguro RC Festejos Taurinos, gastos del mayoral, viaje y de vuelta, tres toros, corrida, transporte de toros, bueyes, feria taurina, asistencia, enfermería móvil, dos corridas y una de recortes, facturas número 5, dos obreros, feria taurina. Aquí estima que hi ha una responsabilitat perquè no hi ha absolutament res, però fa unes declaracions molt importants i diu «No resultan relevantes a efectos a determinación de referido alcance las posibles irregularidades procedimentales que se han producido en la gestión presupuestaria o contractual de los fondos». Segon, «Tampoco resultan relevantes las posibles irregularidades procedimentales en materia contractual que hayan podido generarse la suscripción de acuerdos para la contratación». Tercera, «No resulta relevante tampoco a efectos de determinación de un ilícito contable el posible fraccionamiento ilegal de contratos». Que dèiem, això és relevant per l'àmbit penal, hauria de semblar que en un àmbit de menys transcendència, a priori, com el penal, hauria de ser arribat per al Tribunal de Comptes, no, a mi tot això me da igual, esto no va conmigo, yo soy el garante de los fondos públicos. I diu, carece a sí mismo de transcendencia el debate en torno a la existencia o inexistencia de verdaderos reparos de la intervención. Pues en nada modifica la existencia de un menoscabo de los fondos públicos municipales y los supuestos que no resulta acreditada la recepción de la prestación. Sobre el tema del reparament, que s'ha parlat, volia desenvolupar d'una manera més estructurada, però per l'exoneració de responsabilitat comptable d'un interventor és fonamental el reparament. O sigui, un interventor té tots els números que si hi ha un problema amb el comptable sigui acreditat a la liquidació provisional. I l'única manera de lliurar-se és fer un reparament. Altra cosa és que aquest reparament s'ha de fer de manera justificada, ordenada i no sistemàtica i indiscriminada. Però el Tribunal de Comptes, la llei funcional de comptes, ho diu específicament. Com et pots deslliurar de responsabilitat? Fer un reparament o posar de manifest la insuficiència de mitjans econòmics, tècnics o personals per portar a termini la teva tasca. Tot i que el Tribunal de Comptes també diu, hi ha una jurisprudència que salva aquesta excepció i diu, bueno, sí, però al revés, quan hi ha escassez de medios personals o caos administratiu, vostè ha d'extremar la diligència per preservar la integritat dels fons públics als que vostè ha de prestar especial atenció. Però bé, aquí, llavors, un tema molt recurrent, les despeses de defensa jurídica penal, com deia, sentència del Tribunal de Comptes 10 de març de 2022, y digo claramente, los gastos de defensa y representación de los funcionarios y cargos públicos que sean consecuencia de su imputación en procesos penales por causas derivadas del ejercicio de las funciones propias del cargo pueden ser considerados como gastos indemnizables por la corporación local a que pertenezca. Y fa esment a la sentencia del Tribunal Suprem de 4 de febrer de 2002, que es molt clara en aquest sentit. Per tant, ho té dit el Tribunal de Comptes, ho té dit el Tribunal Suprem, ho té dit la sala de la tercera del Tribunal Suprem, les despeses de defensa jurídica són perfectament indemnitzables i fins i tot es poden fer provisió de fons. Una altra cosa és que s'hagi de quedar molt clar que si hi ha una condena això s'ha de reintegrar. Hi ha un altre tema aquí. I acabo amb un tema d'especial importància. Hi ha una sentència relativament recent, sí, relativament molt recent, la de 31 de maig de 2023, en què tracta un tema de molta actualitat, que és la responsabilitat comptable de funcionari públic imprudent en relació a l'actuació delictiva de tercers. I quin és el cas? Estafa a l'administració pública, phishing i actuacions d'aquesta mena, que hi ha hagut diverses sentències a l'Audiència Nacional en què hi havien implicat moltíssimes administracions. Quina és la pràctica?
estem parlant de xarxes organitzades criminals, normalment a l'estranger, a països de l'est especialment, o fins i tot asiàtics, i què fan? Pues aquests entren, fan un hackeo en webs d'administracions, i en el cas aquest, els explicaré dos casos, un el d'aquesta sentència i un altre cas que estic portant jo en aquest moment. En aquest cas, suplanta aquesta xarxa en una empresa pública de València, de l'Ajuntament de València, suplanta la identitat del director general que estava de vacances o estava malalt i del director financer. I envien un correu electrònic a la responsable de financera de l'entitat i li diuen: "Estamos haciendo una contratación con unas empresas chinas, que nos vamos a comprar unas empresas, este es un tema absolutamente confidencial, no puedes hablarlo con nadie" i tal. I van donant instruccions. Bueno, aquesta persona arriba a fer pagaments per 4 milions d'euros. Per 4 milions d'euros. I això hi ha sentència a segona instància i aquesta persona l'han condemnat a reintegrar els 4 milions d'euros. S'ha de dir que jo he parlat amb la persona que ha presentat la demanda i em va dir: "El marido d'esta senyora tenia moltes deudes". O sigui que aquí en el fons hi havia una sospita de que això no va ser una actuació imprudent, sinó que va ser una actuació dolosa. Però el problema és que ja sentem una jurisprudència, que és, en casos d'aquests que estem parlant d'organització criminal, en què quin és el procés, en el que, i els explicaré un altre cas, en el que hi ha una sentència a l'Audiència Nacional i que a mi un ajuntament m'ha demanat que faci la formuli demanda contra els funcionaris responsables. O sigui, truquen a un ajuntament i diuen: "Somos una persona amb..." Bueno, això també hauria d'haver aixecat, bueno, no sé si hauria d'haver aixecat alarmes o no, però un municipi relativament petit, amb una empresa proveïdora habitual de jardineria, crec recordar, de l'Ajuntament, truca una persona amb un accent estranger i diu: "Canvia'm el número de cuenta, a partir d'ara me lo paga". Llavors envien un correu electrònic amb una adreça que és quasi exactament igual que l'anterior. Si és jardineria González, pues era jardineriagonzalez.exe. I donen un número de compte, canvien el número de compte, fan el pagament i llavors al cap d'un X l'empresa diu: "Oiga, que no m'ha pagat vostè la factura". I això ha determinat que s'establís en la liquidació provisional la responsabilitat comptable de l'interventor a la tresorera i que hi hagi un procediment de responsabilitat comptable sobre això. Bueno, al tanto amb aquests temes, perquè hi ha moltíssims casos, com sabeu, de hackeo, de dades, d'extorsió, però és que a més pot haver responsabilitat comptable si no s'extremen les precaucions per no caure en aquests temes, perquè al final és veritat que normalment hi ha uns procediments previstos per la modificació de la fitxa de pagament i de les dades de pagament, i si ho fem d'una manera d'això, doncs, al final pot acabar havent de responsabilitat. Em passo de l'hora, però bueno, podem tenir 10 minuts si algú vol fer alguna pregunta. Gràcies per la seva atenció. Si voleu fer alguna pregunta, doncs, i la sabem contestar. Nada, pues... Us ha quedat tot tan clar que jo no tenia el paper. Perfecte. Molt bé. Pues res. Bon dia. Donem per acabada la ponència, no? Les ponències. Vinga. Gràcies.